Benvinguts a Star Trek en català. Si dic que la sèrie de la que parlarem avui és especial per mi i que la tenia entre cella i cella per portar-la al podcast des del capítol 1, podreu entendre la il·lusió que em fa parlar de Deep Space Nine, o Espai Profund 9, si alguna vegada s'hagués arribat a doblar al català. Com la vaig descobrir? Doncs sent molt petit. Petit però trequi de pedra picada, ja. Vaig llegir en un diari que tornava Star Trek a la televisió i que ho feia en una nova sèrie. Recordo que la van estrenar a Antena 3 i que jo no vaig fer cas en aquella època de si la sèrie la metien desendreçada o si tallaven les introduccions. Només recordo veure-la i pensar que aquell no era el meu Star Trek. Era estrany, no hi havia naus, els personatges no s'apropaven ni de bon tros als de la nova generació, recordo rebuig. Al cap d'uns anys, en una de les trobades a les que anava al Club Star Trek de Catalunya, em queixava amb un altre soci que Star Trek m'agradava, per suposat, però que trobava a faltar que s'expliquessin algunes de les guerres a les que sempre feien referència o veure batalles a naus. Jo era jove i com a jove volia acció. Aquell soci em va recomanar que veiés precisament Deep Space Nine, que a més de ser meravellosa, tenia batalles amb més de 50 naus en pantalla. Això era irresistible. No vaig poder-ho fer fins al cap d'un temps quan vaig poder comprar els DVD. Una edició meravellosa que van editar amb una capsa preciosa, amb un doblatge d'espanyol neutre discutible. No van ni donar continuïtat al que ja havien fet a Antena 3, però com a mínim la teníem, i amb molt material extra. I em va captivar de principi a fi, sí. És veritat que la sèrie és diferent, que costa d'arrencar, però quan hi entres no et deixa escapar fins al final, i això no ho poden dir moltes sèries trekkies. Avui en parlarem amb spoilers, quedeu avisats. Per tant, qui no vulgui saber detalls de la sèrie, fa mal dir, però ja pot tancar el podcast. I en parlarem amb una convidada del podcast que torna després de la seva participació la temporada passada a Star Trek en català. Torna la Vinyet, una de les trekkies més famoses del quadrant. Jo sóc en Marc Vizcarro, capitanejo aquest podcast sobre Star Trek i en català, i espero que el que avui parlarem us apropi una mica més a aquest meravellós univers. Així que, ara sí, engeguem els motors de Terok Nord i comencem el capítol 15 de Star Trek en català. Molt bé, doncs el primer i obligat és donar la benvinguda de nou al podcast Star Trek en català a la Vinyet. Vinyet, què tal, com estàs? Hola, bona nit. Molt bé, molt contenta d'estar aquí per parlar de Deep Space Nine. Molt bé, doncs escolta, més content jo. No sé si ets conscient, però jo diria que a part de tu, l'únic convidat que ha fet més capítols que tu ara mateix és l'Andreu, de Star Trek Replay. Per tant, escolta'm, jo crec que et converteixes, si no recordo malament, potser m'equivoco, en la convidada que més vegades ha passat per aquí per Star Trek en català. No és poca cosa. No, i tant que no. Ostres. Abans d'endinsar-nos a Deep Space Nine i de tornar una mica a... doncs això, a parlar dels temes, a explicar la sèrie, etc. La pregunta és obligada, Vinyet. Tu vas escollir, tu vas escollir el tema dels molts que et vaig proposar. Sí. Per què? Què té Deep Space Nine per tu que també et captiva? És que té moltes coses. És diferent de les altres sèries de l'univers Star Trek perquè passa en una estació, perquè tenim bondat i maldat, perquè tenim política, religió... Tenim Star Trek en totes les facetes possibles i molt ben filat, de manera meravellosa. Per això, Quina va ser la teva primera impressió? La que no em va recordes? agradar. Sí, no em va Tampoc. agradar. Gens. Tenia la possibilitat de veure Voyager i de veure Deep Space Nine. Vaig començar amb l'estació espacial
vaig veure el primer capítol i vaig dir, mare de Déu, això què és? És que no tenia... Sabia que era Star Trek, però no tenia la consciència de que allò fos Star Trek. I vaig dir, fora, me'n vaig a veure Voyager. En acabat de Voyager, me'n vaig anar. Dic, ara ja sí, anem a enfrontar-ho. Me'n vaig anar a veure Deep Space Nine. Clar, venia de Voyager, que m'havia encantat, i llavors va ser com canvi de xip total, i vaig dir, ara sí, això sí que és bo. Això m'ha encantat. No desmereixo Voyager, però va ser el moment adequat de veure-la. Em va encantar. És a dir, que d'alguna manera tu et vas forçar a veure-la. Ho he vist no ho he vist tot, perquè encara em queda alguna cosa per veure, però aviam, més Star Trek s'ha de veure, no? Com Discovery i tot el que vagi sortint. Però, ostres, és que el primer capítol és tan caòtic, és molt fosc, té Knoll encara, no? Perquè allò encara no és Deep Space Nine, està tot destruït, era molt poc esperançador, no em donava molta confiança. I després ja sí, quan ja vaig entrar, com que ja sabia quina seria la primera impressió, vaig dir, vinga, va, continuem. I llavors va ser la gran descoberta. Molt bé, molt bé, molt bé. Doncs, escolta, si et sembla, anem a pams i comencem explicant què és Deep Space Nine, perquè jo crec que val la pena fer aquesta petita introducció perquè la gent entengui. La sèrie segueix les aventures, no?, d'una estació espacial, diguem-ho així, de la seva tripulació. És una estació espacial que està gestionada per la Federació, per la Flota Estel·lar, no?, i que, en canvi, no pertany com a tal a la Flota Estel·lar, sinó que pertany a Bajor, que és una raça que ja havíem conegut a la nova generació, no?, i que és un planeta que acaba de ser alliberat d'una ocupació per part d'una altra raça, no?, els cardassians. És una ocupació a la que havia estat sotmès aquest planeta durant dècades i precisament l'estació espacial Knoll, que és rebatejada després com a Deep Space Nine, pertanyia als cardassians i era d'alguna manera aquesta mena de fortificació en òrbita, no?, que representava el poder cardassià a Bajor. D'alguna manera, bé, diguem que l'estació és de construcció cardassiana i que, per tant, té una forma estranya, diguem-ho així també, no? És un dels primers impactes, no?, que et trobes quan entres a la sèrie, no? Aquests dos cercles concèntrics amb aquesta mena de pilars que no saps si són punxes o garres o exactament què, no? A mi em semblaven banyes. Banyes, jo veia, no? I dic, això semblen banyes d'una bèstia. Clar, és que és com una bèstia, aquí al mig de l'espai. És tal que això, és a dir, suposo que també és representatiu, no?, d'aquesta arquitectura cardassiana que després anem coneixent, però el fet és que una vegada ja s'han expulsat els cardassians, no?, i per tant la Flota Estel·lar, per petició de Bajor, pren el comandament de l'estació, això sí, sota supervisió bajorana, descobreixen un forat de cuc, precisament en l'espai pertanyent a aquest planeta, no? I aquest forat de cuc, que és sorprenentment estable, perquè no se n'havia conegut mai cap a la galàxia tan estable, connecta el quadrant gamma, no? Precisament amb l'espai, amb el quadrant on estan la Federació, els Klingons i tota l'acció que és sorprenentment que passa a la Federació, no? Això són 90.000 anys llum de distància i, per tant, Bajor, que passa de ser un planeta pobre, que acaba de sortir d'una guerra, d'una ocupació, que ha d'anar demanant ajuda a la Federació, etc., de cop i volta es troba que passa a ser un poble ric, que passa a ser un soci cobdiciat per moltes altres potències del sector i que, sobretot, es troba com a propietari, deixeu-m'ho dir així, no?,
d'aquest forat de Cook. Un forat de Cook que és l'únic pas estable que hi ha entre els dos quadrants. Sí, sí, i a més, és això que dius, no? O sigui, són un planeta que estaven completament desahuciats després d'aquesta ocupació cardassiana i bé, venen una mica doncs, a que els ajudin com puguin. Sí, tenim aquí aquesta estació espacial, però que no tenien res més, simplement era una avançada per controlar per part de la federació una porció més d'espai. Ja està. I clar, el fet de que arribi, sobretot en el moment en què es produeix la descoberta del forat de Cook, no? El fet de que arribi la federació, arribi la flota, es planti allà, comencin a treballar i descobreixin aquest forat de Cook, clar, és molt simbòlic. Com tot el que passa durant molts capítols a la sèrie, no? És absolutament providencial. Absolutament. És profètic. És profètic. És, Bé, és mira, profètic. és interessant que diguis això, perquè precisament la primera persona en entrar en el forat de Cook és Benjamin Sisko, que després parlarem dels personatges, no? Però que és precisament el comandant de la Federació de l'Estació Espacial, no? Que la flota SAR destina a l'Estació Espacial. Quan entren al forat de Cook es troben que dintre del forat de Cook hi viuen uns alienígenes. Uns alienígenes que són, no sé si tot poderosos, però perquè ens entenguem, però pràcticament. No són com els Q, però pràcticament també. I que d'alguna manera són els creadors d'aquest forat de Cook, d'alguna manera, no? I que, per tant, per això és un forat de Cook tan estable. Com a mínim és casa seva. Exacte. És on ells viuen. O sigui, no sabem si l'han creat ells o no, no. En aquest moment almenys no. Sabem que hi viuen, sabem que són una espècie que no són corporis, almenys d'entrada, i que tenen un seguit de concepcions del que és estar viu i del que és estar mort, del temps, de l'espai, doncs completament diferents que la resta d'éssers que estan en aquell capítol, no? Que tenim nosaltres a la sèrie, que són éssers biològics que viuen, moren, el temps és lineal i clar, per ells no. Llavors, òbviament, igual com passava amb Q a TNG i a Voyager, doncs hi ha molta gent que els pot considerar déus, com els bajorans, que els identifiquen amb els seus profetes. Doncs mira, efectivament, és a dir, l'has clavat, és a dir, de fet, a partir d'aquest descobriment del forat de Cook és quan sorgeixen les principals trames que guiaran tota la sèrie durant 7 temporades, no? És a dir, no és una sèrie d'exploració clàssica, com veníem veient a la sèrie original, no? O a la nova generació, sinó que passem d'estar en una nau, en una estació, fixes a l'espai, estables a l'espai, per tant no anem visitant diversos mons, que ho farem també, però que no anem visitant diversos mons a cada capítol. És una història que combina política, religió, guerra, no? Personatges que es descobreixen en moltes capes, personatges grisos, fins i tot els protagonistes. Sí. Tots. És que no n'hi Això ha és un ni gran un contrast, oi? que sigui blanc. Exacte. És una de les coses que a mi em va atrapar d'Espai Profund Nou i és la gran varietat de grisos que tenim a la sèrie. Perquè sí com tu, per exemple, quan veies TNG, doncs hi havia personatges que dius, buf, aquest pinta que és dolent i 99% de vegades que l'encertaves. Aquí no. Aquí hi ha personatges que al principi et generen desconfiança i a poc els vas coneixent i al revés, personatges que d'entrada semblen una cosa i van evolucionant cap a tota la contrària en sentit negatiu. I clar, vas ballant, no? Molt entre cometes, però en aquest sentit és una mica realista, amb totes les cometes del món, no? Però és realista. Tu coneixes una persona, no saps com és, l'has de descobrir i al llarg del temps aquesta persona pot anar canviant i aquests personatges han anat canviant moltíssim, tots. Són zero plans. Totalment, de fet, diríem que si tradicionalment tenim en les sèries de Star Trek una tripulació principal i un panell de personatges secundaris, aquí segurament també ho tenim,
però els personatges secundaris acaben sent tan importants i també tan variats i també amb tantes capes i tenen tanta importància, diguéssim, sobre el destí dels personatges principals, no? Que podríem estar parlant d'un planter de personatges, ni principals ni secundaris, no? Correcte. De fet, tenim alguns personatges d'aquests que fins i tot serien dintre dels secundaris els més secundaris que tenen no un ni dos capítols, sinó que tenen un grapat de capítols protagonitzats per les seves trames, no com a secundària, sinó com a principal. Per exemple, la Keiko. La Keiko, Totalment. la dona d'O'Brien, és un personatge que dintre dels secundaris, home, té presència, però no és molt, molt important. Va desenvolupant diferents rols al llarg de les 7 temporades. Fins i tot hi ha una època en la que desapareix perquè se'n va a treballar fora. I, ostres, és que protagonitza alguns capítols que són meravellosos i que són molt importants pel desenvolupament dels altres personatges també. O sigui que I és és una un de molt les bon altres exemple perquè coses. la nova generació, la Keiko, per exemple, venia de ser un personatge pla, que sí que l'havien Era presentat i molt pla. existia, però exacte, no feia res, i aquí realment té incidència sobre el I seu tant. marit, l'O'Brien, sobre la resta de personatges amb els que es relaciona, no? És a dir, té pes, té pes i és Molt. un personatge amb tot el dret propi. I tant, i tant, i tant, i tant. I Sí, això es va sí. repetint amb molts altres personatges, no? Com dèiem. Sí, perquè fins i tot un altre dels secundaris també, que aviam, tenen un pes relatiu, que és el Rom, el germà de Quark, també té cada capítol. Abans estava fent vinga, va, una aleatòriament, escollo un i m'ha sortit el del sindicat. Quan munta un sindicat al bar de Quark i dius, mare de Déu, són un grapat de secundaris i fins i tot personatges sense ni nom i fan un capítol tan meravellós i tan complet que dius, és que això no, a les altres sèries no ho han aconseguit, o no Ha costat d'aquesta més. manera. La veritat és que les altres sèries ha costat més, no? I tota l'evolució, ho deies tu al principi, tota l'evolució que aconsegueixen fer amb aquests personatges jo crec que és meravellosa i exemplar, no? Aquests dies, ara parlo de memòria, però precisament els companys de Star Trek Replay explicaven, no? Que mira, fa poc, no? Ells han passat el capítol de cadena de comandament, Chain of Command, Cadena de no? comandament. En el que precisament en Picard era torturat, etc precisament per cardassians, no? I ells ho deien, que el torturen i no sembla que això afecti després el personatge perquè el capítol següent el veiem assegut, no?, a la seva cadira com si no hagués passat res. Això és habitual en tots els capítols de Star Trek, en totes les sèries, però a Star Trek Deep Space Nine això no passa. No. A més, és que Star Trek Deep Space Nine té una cosa que és molt interessant. El fet d'estar dins d'una estació i no estar en una nau que va explorant i ara estan aquí i ara van picant flors, no? El fet d'estar en un lloc localitzats i només sortir d'allà de tant en tant a fer coses vol dir que quan passa una cosa a l'estació espacial està afectant a la vida de tothom. Llavors veus com afecta la vida de tothom. Per exemple, hi ha una amenaça. Doncs deixa'm que avisi a la Keiko que agafi a la nena i marxen amb la primera llançadora, amb el primer transbordador a Baior. I ens està aquí dient, l'O'Brien ens està recordant que té una família. Aquesta família tornarà. D'alguna manera els afecta, no? El Benjamin Sisko, amb el seu fill, amb el Jake, també la preocupació. Passa el que sigui, la preocupació. On està el meu fill? Estarà ben el meu fill? Amb qui estarà el meu fill? O sigui, és molt més orgànic, és molt més complexa i evidentment que els hi afecten. Les trames aquestes que van per sota, les subterrànies, que són les que fan evolucionar els personatges a llarg termini, estan molt presents. Les veiem contínuament. No... I sobretot si veus una tirada llarga de capítols seguits, que no vas un per setmana, sinó un cada dia, queda molt clar. Totalment, totalment. De fet, és la primera sèrie de Star Trek que realment està com a tal serialitzada, podríem dir-ho així, no? I que
genera capítols que entre ells generen trames llargues i que tenen una continuïtat molt profunda entre ells i que, per tant, el que passa en un capítol afecta directament al següent. Això es va succeint al principi potser menys, perquè sí que és veritat que els primers capítols on es va presentant els personatges, la sèrie, etc potser és més clàssica, no? Però sí que és veritat que a partir de la tercera temporada i ja la quarta, sobretot, això és una constant absoluta, fins al punt, si no recordo malament, de que els últims 10 o 12 capítols de la sèrie de la setena temporada, per tant ja els que finalitzen la sèrie, són un arc narratiu tots ells i van tenint una continuïtat absoluta entre ells. Sí, sí, al final de la sèrie, la segona meitat de la temporada va tota junta, és un pack. Però mira, jo estava mirant, perquè justament m'havia fixat en els blocs, no? En els blocs de capítols, i ja a la temporada 2, el capítol 1, el 2 i el 3 van tots junts. O sigui, els pots veure d'una sentada perquè t'expliquen una mateixa història. El que passa és que és una història molt llarga i amb diferents facetes, però de principi a final, dures 3 capítols, que és quan és el capítol tornar de casa, el cercle i el bloqueig, que és quan no me'n recordo del nom, però me l'he apuntat. Sí, retroben a un personatge que havia estat heroi de la resistència de Bajor i havia estat desaparegut, però en realitat estava empresonat en un camp de treball de Cardàsia que es diu Li Nalas. I el Li Nalas, doncs, bueno, la Kira diu, l'he d'anar a buscar, el recuperen, se l'emporten a Deep Space Nine i el govern de Bajor diu, ostres, que bé, ara tenim aquí un heroi que ens podrà ajudar a cohesionar-nos perquè tenim un moviment dins de Bajor que es diu El Cercle, que està intentant doncs, torpedinar el govern i bé, fer una mica de revolta, no? I, ostres, entre que t'ho plantegen que aquesta persona està en aquest planeta, en aquesta presó cardassiana, fins que es tanca la història, són 3 capítols. És que Sí, es prenen el seu temps donen en molt de desenvolupar-ho. detall. Exacte. Això en altres sèries hauria estat un capítol fet corrents i de pressa, com a molt amb 2, no, aquí es prenen 3. I després tenim més blocs encara a la segona temporada. Tenim la primera part i la segona part dels maquis, que, ostres, és que estem parlant d'una temporada 2 i ja tenim blocs de capítols. O sigui, que estan molt, molt bé. Es prenen el seu temps des de punt i hora que comencen. Absolutament, absolutament. Si vols, mira, comentem unes dades de producció que tenim aquí per donar simplement una mica de xifres, així a l'inici i que la gent també ho sàpiga. A Star Trek Deep Space Nine la desenvolupen com a productors en Rick Berman i en Michael Piller. Rick Berman, per dir-ho així, és el substitut espiritual de Gene Roddenberry a Star Trek, no? Quan Gene Roddenberry primer deixa de Star Trek i després traspassa. Michael Piller també havia participat, si no recordo malament, a La Nova Generació i és un dels creadors d'aquesta sèrie de Deep Space Nine i creen la sèrie amb l'objectiu doncs això, d'ampliar aquest univers i ho faran en aquesta estació espacial. Després, 2 noms més que jo crec que val la pena destacar és que per una banda hi ha l'Ira Steven Behr, que ell acaba sent el showrunner de la sèrie a partir de la tercera temporada i que d'alguna manera és un dels promotors, no?, d'aquesta serialització més densa i, per tant, d'aquests arcs molt més complexes, no? Aquests arcs argumentals molt més complexes. I, per una altra banda, està en Ronald D. Moore, que venia també d'escriure alguns dels millors capítols també de La Nova Generació i acaba sent un dels guionistes principals i destacats de Deep Space Nine i que d'alguna manera també acaba donant aquest to, no sé si fosc, però sí seriós, no?, a la sèrie i que per tant és com una empremta, no? Sí. Ronald D. Moore, sense anar més lluny, després de Deep Space Nine
és l'autor de la sèrie Battlestar Galàctica, del remake que van fer als anys 2000. Vaja, és opinió de molts, no opinaré, perquè jo també ho crec, que potser és la millor sèrie de ciència-ficció que s'ha fet, si no de sempre, en els últims 30 anys, no ho sé. Battlestar Galàctica, en fi, cadascú tindrà la No seva l'he opinió, vista. no? Però La no tinc l'has vista? pendent. No, No l'has vista? Mare no, de Déu, senyor. la tinc pendent. Sí, és que la llista de pendents és que creix exponencialment. No para de créixer. Però la tinc. O sigui, jo tinc Doncs un lloc Vinyet, on tinc apuntar les sèries. si t'ha agradat Deep Space Nine, a tu Sí, sí, ho t'encantarà sé. Galàctica. Ho sé, ho sé. Has de veure-la, mira, tens deures. Doncs escolta'm, Tinc molts deures, clar que sí, tant i tant. Molts, molts. doncs si no sou com la Vinyet i heu vist Battlestar Galàctica però no heu vist Deep Space Nine, sapigueu que, pel contrari, us encantarà Deep Space Nine si us agrada Battlestar Galàctica, perquè estem parlant d'una sèrie que té aquest to seriós, elevat, fosc, complex, amb personatges molt grisos, de vegades excessivament grisos. Star Trek no deixa de ser Star Trek i no arriba als nivells de Battlestar Galàctica, però diguem que Ronald D. Moore ja es va començar a entrenar Home, a Déu-n'hi-do, Deep Space Nine. Déu-n'hi-do, perquè Deep Space Nine té alguns personatges que, Sí. Déu-n'hi-do, són, bueno, allò de grisos gairebé negres, molt foscos. No, absolutament. Una altra sèrie que jo vull deixar aquí caure, ara ja no parlo tant de noms, però sí que m'agradaria deixar-ho caure, és la de Babylon 5. Babylon 5 l'has vist? He vist capítols, però allò de dir he vist la sèrie, no. Però Aquí... no passa res. La llista de pendents té la gràcia de que sé que tinc encara Gaudi garantit per molt de temps. O sigui, Doncs no escolta, passa res. doncs ho explico jo i Sí, perquè sí. segur que molta gent tindrà el dubte de què va ser primer, Babylon L'ou a 5 la gallina. o Deep Space Nine. Dues Sí, sí. sèries contemporànies l'una de l'altra que succeeixen en estacions espacials, en conflictes religiosos, en conflictes interespècies. Què està passant aquí? Qui es va copiar d'aquí? Diuen les males llengües que Star Trek es va copiar de Babylon 5, de Michael Straczynski, del seu creador, però realment sembla que es van anar desenvolupant en paral·lel. No està demostrat que hi hagués espionatge industrial, però vaja, el fet és que vam aconseguir tenir dues sèries molt bones, la veritat, en un mateix període de temps, no? Sí, sí. Recomano, també, Babylon 5, si no l'heu vist, si no l'has vist, Vinyet, val molt la pena. No, la tinc apuntada. Està a la llista de pendents. Sí. Molt bé. Sí. Doncs escolta'm, tal dia com un 3 de gener, ara estem al gener, doncs tal dia com un 3 de gener, en aquest cas del 1993, es va estrenar Deep Space Nine a la televisió americana. Ara fa, per tant, 41 anys. No, perdó, 31 anys. 31. 32? 32. Sí que Tota la estem al raó. 25. Ara m'havia quedat jo enrere. 32 anys. Ara fa 32 anys. Precisament pel 30 aniversari, Ira Steven Behr, que hem dit que havia estat showrunner, no? va crear un documental molt interessant titulat What We Left Behind, que precisament honora el 30è aniversari de la sèrie, per tant, recomano també que el veieu si teniu l'oportunitat, no? Són 176 episodis, 7 temporades, que finalitzen el juny del 99, i la curiositat és que mentre totes les sèries de Star Trek començaven temporada al setembre, aproximadament, per la temporada habitual d'inici de les sèries americanes, Deep Space Nine va començar al gener, amb la sèrie de la nova generació ja encetada, per tant,
durant uns anys van anar combinant, havent-hi 2 capítols de la nova generació i Deep Space Nine, però és que al cap de 2 anys d'estrenar-se Deep Space Nine es va estrenar Star Trek Voyager, i per tant hi ha gent que pensa, les males llengües diuen que Deep Space Nine va ser aquella sèrie que van crear perquè no deixés d'haver Star Trek a la televisió mentre finalitzava la nova generació i estaven acabant de preparar Star Trek Voyager. Una mica com un germà mitjà, diguéssim, no? Gran germà mitjà. I tant. Absolutament. A mi m'agrada Tan més que mític. TNG, també t'ho dic. O Deep sigui Space que- Nine. Sí. Sí. I tant. Dures M'agrada declaracions a la vinyet per a aquesta gent que estigueu escoltant, si us plau, podeu rebobinar i tornar-ho a escoltar. És que passa una cosa. Aviam. Jo estava enamoradíssima del personatge del Picard, és que m'encantava. M'encantava fins que vaig veure Deep Space Nine. Veig Deep Space Nine, primer capítol. Arriba, no sé què, tot estava estartalat, tal, coneixem els profetes, però allà passa una cosa molt important, i és que Sisko i Picard es troben a l'Enterprise. Clar, va Això ser és el com... primer capítol de Deep Space Nine, oi? Sí, Just al és principi. com... Uah, Picard, que bé! Però alhora em vaig pensar, què fa aquí? Bueno, esperem. Clar, ja havíem vist a O'Brien, no? Els primers minuts. Llavors és una mica com... Bueno, aviam, què ens diu Picard? El que digui Picard va a missa. I no. I és que Sisko li comença a tirar galledes d'aigua freda, Un es moc queda rere l'altre. descansat. Sí, es queda descansat. Clar, miri, senyor, quan vostè era Locutus i va haver una batalla, la de Llop 359, no? Sí. I resulta que allà doncs, va morir molta gent, entre les quals la meva dona. Per tant, zero apreci. Clar, dius... Vale. I llavors va ser com... Es va activar un mecanisme, no? I aquest mecanisme... ostres, a mi em va fer pensar moltes coses, no? I és que Picard era l'heroi que ho feia tot bé, que era meravellós, que gairebé mai s'equivocava, de vegades sí, no? Però gairebé mai. I no, en realitat no. Els seus actes tenien conseqüències, vale? Que el pobre era Locutus, no era ell mateix, estava una mica alienat. Però, ostres, és que és un continu. Tot el que ell feia estava bé, excepte per qui havia de pagar les conseqüències del que ell feia. I això m'agrada perquè ho recuperen també a la tercera de Picard, quan el capità Shaw li diu el mateix. A més, és que Totalment. concretament del mateix, no? I llavors va ser quan vaig dir, bé, no estic sola. Ja som tres que ho pensem, com a absolutament, mínim. és a dir... No, absolutament, és a dir, la nova generació s'ha dedicat durant 6 anys pràcticament a enaltir el gran Picard i el primer que fa en els primers minuts de la sèrie nova, Deep Space Nine, el primer que fa és carregar-se'l, no? Ens destrueix un mite. Clar, és com un acte de maduració molt gran. Llavors, és que jo et dic que la primera vegada que vaig veure Deep Space Nine no crec que vaig ni tan sols arribar aquí, en aquest punt. La segona vegada, sí, vaig veure tota la sèrie, però és que quan vaig arribar a aquest punt a mi ja m'havien guanyat. Perquè és molt atrevit, és molt valent com a sèrie, com a guionistes, com a projecte, que el primer que tu facis sigui desmuntar el mite amb el que s'havia enganxat moltíssima gent a aquesta saga. I no sé si era valentia, era inconsciència o era un total, estem aquí al mig i ens acabarem d'aquí quants capítols? Farem una També pot temporada? ser. Farem la 2? Cremem tots els cartutxos. I jo penso que aquesta cosa, aquest de construir el mite de Picard és una cosa que amb els anys potser s'ha anat valorant més i que en aquell moment potser, ostres,
podia ser una mica perillós, no?, pel fandom. No sé, ha tingut una mica Bé, d'odi aquesta sèrie. bé, una mica molt, vull dir, Sí, encara hi ha, diguéssim, entre la comunitat Trekkie, encara hi ha, tots, la majoria són de la nova generació, però més enllà de la nova generació, després hi ha els que són de Voyager i els que són de Deep Space Nine. I per tant, és una mica difícil. És a dir, ja sé que al final als Trekkies ens agrada tot l'Star Trek, i estem d'acord, però sempre hi clar. ha aquesta mena de bàndols entre o uns o altres, no? El papa o la I és mama. molt difícil. Exacte. Sí, És sí. absurd. Són històries, a més, fixa't que Deep Space Nine i Voyager estan intercomunicades, perquè tenim els maquis. Què seria Voyager sense els maquis? Doncs els maquis els Totalment. tenim aquí a la temporada 2. Després tenim també uns ferenguis que desapareixen xuclats pel forat de cuc en un capítol de Deep Space Nine i que resulta que a la Voyager se'ls troben en Mm. un planeta. No surten del no-res. Si tu no has vist Deep Space Nine, dius, què fan aquí aquests ferenguis? Està tot connectat. Està tot connectat. Si és que és imprescindible aquesta sèrie. Comentem, si vols, una mica, perquè jo crec que ho has encetat tu ara parlant d'en Cisco, no? Vinga, Comentem, si vols, la part del repartiment. som-hi. Hem dit al principi que no podíem parlar d'un repartiment de protagonistes i de secundaris, tot i que realment sí que existeix, però hi ha una barrera molt fina que els separa i, per tant, depèn una mica de com ho llegeixis i fins i tot pot passar, com en molts casos passa, no?, que alguns dels secundaris siguin els teus personatges preferits de llarg d'aquesta Clar, sèrie, no? I aquesta clar. sèrie precisament s'hi ha ve molt a que sigui així, Oh, no? i tant. Sí, Absolutament. sí. Mira, tenim el capità Benjamin Sisko, interpretat per Avery Brooks, Sí. que és el primer capità, és el primer protagonista negre afroamericà que protagonitza una sèrie de la franquícia. Estem parlant de l'any 93, per tant, havíem tingut un capità guapo, com és en Kirk, després havíem tingut un capità calp, com és en Picard, i ara teníem un comandant, perquè una estació espacial ha de ser comandant, si no té nau, tot i que després acaba ascendint a capità, no? Un capità afroamericà. I més Correcte, tard, sí. a la següent sèrie, tindrem una capitana dona. I Una capitana. per tant, escolta, Star Trek en aquest sentit, trencant barreres, absolutament, no? Absolutament. Sí, sí. I era un personatge, l'Avery Brooks era un actor que ja era reconegut per una altra sèrie que havia protagonitzat, Hawk, en el que desenvolupava tot el seu carisma i en el que anava rapat i amb perilla, i segurament per això i per altres motius no van voler que als principis, als inicis de Deep Space Nine anés així, per tant li van posar un look absolutament estrany, i una mica ridícul, és la meva opinió, Molt fins que formal. van aconseguir... Com? Molt formal. Formal, Al sí, principi és formal. molt formal, ben afaitat, tal. Afaitadet, ben, amb un bon tall de cabell, no? A la quarta ja es desmelena, diu, però si ja estem en guerra, ara ja és igual afaitar-se que no afaitar-se, ja es torna a deixar perilla. Exacte. Sí. Però ja en perilla i amb el cap rapat és quan realment torna a imposar, i aquí és quan quan realment crees un personatge imponent i fort. És on diuen que comença la sèrie de debò. Al És final de la així, tercera. és així. Bé, Suposo. és on realment arrenca, diguéssim, el fort de les trames, no? Però bé, de fet és que Cisco és un pare vidu, un pare de família vidu, com has dit tu abans. La seva dona havia mort a la batalla amb els Borg i, per tant, a part de ser membre de la flota estel·lar i comandant de l'estació, ha de seguir criant, en aquest cas a l'estació, el seu fill, Jake. en Jake Sisko, exacte, i amb tot el que això comporta, no? Que en principi no sembla que hi hagi més nens en aquella estació, que per tant sembla que hagi d'estar molt sol, tot i que després veurem que en Jake
s'acaba fent molt amb un altre nen Ferengi, amb el que acaba fent... Exacte, amb el que acaba fent amistat, no? I que, per tant, crea una parella molt, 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 molt interessant, no? Molt. Tenen alguns capítols, ells dos, que són una passada. Absolutament, absolutament. I el desenvolupament que fan ells dos també és molt interessant, no? És a dir, mentre que en Jake Sisko passa a ser un penques que no fa res a la vida, deixa'm-ho dir així, perquè no li han donat l'oportunitat, passa a ser periodista de guerra, amb tot el que això implica, no? I en Nog passa de ser fill d'uns timadors ferenguis a ser capità de la flota estel·lar. De la flota, sí. És que l'evolució del Nog és tan bonica perquè trenca barreres, totes les barreres, sense deixar de ser Ferengi. Que clar, potser era el més fàcil, deixa de ser tu i serà més fàcil. I ell no volia deixar de ser Ferengi. I és molt, molt bonic aquest personatge. Totalment. Bé, si voleu, espera, ens hem avançat amb els Ferengis, una mica. però seguim, si voleu, amb els personatges, diguem-ne, principals, no? Tenim Nana Visitor, que és la Kira Nerys. La Kira Nerys és la comandant bajorana a l'estació, antiga guerrillera de la resistència bajorana, i per tant, diguéssim, un perfil de personatge que, si ja venia cansada, diguem-ho així, de l'ocupació cardassiana, no? L'última cosa que volia era que vingués una altra potència, com és la Federació, a ocupar-ho, a ocupar també això, o com a mínim a fer-ho veure. És que, no, els ocupen. Fan veure que venen a ajudar-los, però en realitat és una ocupació en tota regla, perquè a mesura que van passant les temporades, la federació va prenent decisions i l'únic que els hi diu és oi que sí? Vinga, endavant. I ella triga ben bé una temporada a acceptar-ho i la segona temporada a assumir-ho, perquè ella ja no vol ocupants. A ella li sobren, ella els veu com ocupants. I per molt simpàtic que siguin, ella no vol ser l'amiga de ningú ni res, o sigui, els detesta profundament. Però és un superpersonatge, és una superdona que desenvolupa tot el que hauria pogut desenvolupar Loren a TNG i que no va fer. De fet, el personatge de Rolaren era el que havia de ser el que anava a fer, el que havia de ser la Kira Nerys a Deep Space Nine. El que passa és que l'actriu Michelle Forbes no va voler seguir i per tant van haver de recastejar i van trobar Nana Visitor i van haver de refer el personatge, no? I sort d'això, perquè el personatge de la Kira Nerys que ens regala la sèrie és fantàstica. És imponent, novament, no? Estem parlant d'un personatge fort, d'un personatge decisiu, d'un personatge que quan convé és un personatge dolç, un personatge meravellós. I que a més no és de la flota. I això dona molt de joc, perquè hi ha moltes situacions en les que si ella fos de la flota, si ella fos la Ro, hauria hagut de dir sí d'entrada a qualsevol cosa que li hagués dit en Sisko. Però com que ella no és de la flota, ella és de la milícia bajorana, doncs ella hi pot haver moltes coses a les que expressi la seva opinió amb més contundència, per dir-ho suau. I, ostres, està molt bé que finalment no fos Loren el personatge que vingués aquí. Doncs sí, després tenim, a veure si us sé pronunciar bé, en René Auberjonois, no sé si ho he dit bé, que sí. o Auberjo, no? Bé, és igual. Un dels actors que realment era més conegut ja dels que participaven a la sèrie per totes les seves feines que havien anat fent en tele i cinema, i que interpreta el personatge Odo. Odo és el cap de seguretat de Terok Nord, de l'estació. És d'una espècie que inicialment al principi de la sèrie és desconeguda, amb faccions molt humanes, diguem-ho així, però desdibuixades, així com més difoses, estrany, que a més és un canviant, és un metamorf i que per tant pot canviar de forma a voluntat. I al principi de la sèrie
no, ens tornem a trobar amb un personatge que vindria a representar, a veure si ho dic bé, Vinyet, el que va ser Data a la nova generació o Spock a la sèrie original, perquè és un personatge que ha de descobrir la seva essència. Ja no diré la seva humanitat, Sí, perquè ell no és humà, no és però, humano. però ha de descobrir la seva essència, el seu origen, Mhm. s'ha de descobrir a si mateix, no? I moltes de les descobertes vitals que anem veient a la sèrie, dels moments fins i tot més lluminosos, venen d'ell, d'aquests moments preciosos de descoberta. Clar, és que ell està molt marcat per la seva vida, que no és excessivament llarga. O sigui, és un personatge que pot tenir 30 anys, no pot tenir més quan comença la sèrie, 30, 35 com a molt. Sí, I de fet, ell està molt marcat perquè de fet ell es diu Odo, que vol dir mostra de laboratori o alguna així, perquè el van trobar, era una massa, era com un blanc i blu. el van trobar flotant a l'espai. Sí, se'l van trobar i llavors el van endur a un laboratori cardassià on hi havia un científic, era el doctor Morat, que és un científic bajorà, bueno, doncs que estaven allà investigant a veure què és això, com reacciona, i a No poc... sabien ni que estava viu. Era No, una cosa que s'havien trobat i ho tenien investigant-ho fins que van aquest descobrir que material, això era viu. exacte, se n'adonen que aquest material és orgànic o el que sigui, té vida i té voluntat, té sentiments, té pensament, però clar, ell sempre s'ha sentit com un mostre de fira. Amb ell li feien fer gràcies, no? Hi ha capítols que algun cardassià d'aquests així amb estatus li diu ai, encara gires el coll, encara fas aquell numeret, encara... O sigui, que ens van explicant a petites pinzellades al llarg de la sèrie de que la seva vida durant l'ocupació era realment un bitxo raro. Era un monstre. El que passa és que Gul Dukat el veu tan recte, tan imparcial davant de tot, perquè no estava implicat amb ningú, que el fa eh, membre del cos de seguretat. I llavors, clar, ja ell continua amb la funció aquesta de cap de seguretat. I amb tot aquest desenvolupament del personatge que tenim al llarg de les 7 temporades, és que és un personatge del que t'enamores, no pots evitar-ho. És dolç, és agradable, és bon amic, s'enamora d'ell Luxana Troy. Sí, I ell s'enamora de Luxana. O sigui, que és un personatge trencador. absolutament. Absolutament trencador. Absolutament. Després tenim Terry Farrell. Terry Farrell és l'actriu que interpreta Jadzia Dax. T'encanta, no? M'encanta. De tot l'univers Star Trek, és el meu personatge femení preferit. Un personatge femení fort de la flota estel·lar. És el personatge científic, no? És la científica de la flota estel·lar que està destinada a l'estació. Ella és... ella és Trill, que és una espècie que entra és a dir, que porta un simbiont a dins, no? També del seu planeta, i per tant són dues espècies compartint el mateix cos, mentre que la persona aporta el cos no? I la seva personalitat, el simbionte també aporta tota aquesta personalitat de vides anteriors que ha anat visquent, no? I en el moment en què un cos mor, el simbiont canvia de cos, no? I per tant, no? Es manté la vida anterior d'aquests personatges, no? En el nou cos. Doncs bé, la Jadzia Dax porta el simbiont Dax, no? I que és un simbiont que ja ha viscut no sé quantes vides, entre altres 7 vides, no? Doncs una d'elles, la del Curson Dax, que era precisament amic d'en Sisko, no? I que, per tant, d'alguna manera es troben dos vells amics a l'estació, es retroben, però ella amb un cos diferent, no? No sé si ho hem sabut explicar bé, diguéssim, perfectament, clar. O sigui, ella és Jadzia i en el moment que adopta el simbiont és Jadzia Dax.
Dax, que és el Exacte. simbiont, que té el seu nom propi, anteriorment estava en el cos de Curzon i llavors Curzon va passar a ser Curzon Dax. Llavors és un... Dax no el coneixem independentment. Només el veiem una vegada que li volen treure, bueno, li treuen i el veiem és un cuc llafiscós allà, horrorós. Sí, Molt fa lleig. angúnia. Sí, sí, Molt. sí, sí. Dius, amb lo maca que és la Jatsia i mira que aquesta cosa aquí dintre. Però bueno, però la Jatsia és un personatge ja, com anem veient al llarg de la sèrie, ella ja era un personatge fort i un personatge tossut, persistent i resilient abans de tenir a Dax a dins. Però clar, Dax li dona la saviesa de 300 llargs anys de vida. I llavors doncs, Absolutament. es produeixen situacions, no? Perquè clar, Dax la Jatsia és la més guapa de totes. És com la princesa de Disney, no? Sí, sí. Però vamos, ja No, t'ho no, explicaré. I llavors, clar, és com, que guapa, tothom li tira els trastos. El Bashir, que és un plasta, que de vegades dic jo, avui estaries cancel·lat, Bashir. Una absolutament. mica cancel·lat ja des del primer capítol. Però després Absolutament. te n'adones com ella, que és una persona sàvia de 300 anys, el deixa fer i a la I a sap mínima que portar. pot li fot un clatallot, que ell es queda com que no sap ni d'on li ha vingut. Per què? Doncs perquè està jugant en una altra lliga. Ella s'ho passa bé deixant-lo fer aquestes tonteries de nen petit. I és una passada. No, i la mateixa Jazia Dax, el seu personatge, és un personatge absolutament desinhibit, que aquesta Molt. saviesa de 300 anys precisament ha tingut parelles de diverses espècies, de diversos sexes i per tant Sí. t'estan dient durant la sèrie que escolta'm, que és igual amb qui tinguis una relació sentimental perquè el que importa és com és l'altre, no com a persona, diguéssim, com és com a persona i no si té tentacles o si té més o menys pèl o si O si té és el una crani espècie o si és transparent. una altra. Efectivament. Que també n'ha tingut algunes, sí, Sí, d'aquestes sí. parelles, no? Home, Llavors, hi ha dues parelles que marquen molt a Dax, que marquen molt a Jatsia. És que sempre li dic Dax perquè és més curt, però no, és Jatsia. Marquen molt a Jatsia. L'una és... bueno, una científica, és que no me'n recordo del nom del capítol, Rejoine, em penso que es deia en anglès, sí, algo així. És una científica bajorana, Trill, perdona, que arriba allà un grup de científics Trills a fer una sèrie d'experiments a l'estació. I llavors quan els van a rebre és com, uau, què ha passat aquí, no? I resulta que el simbiont Dax havia estat casat en una vida anterior amb el simbiont d'aquesta científica. Llavors, clar, aquelles dues persones del passat estaven enamorats. Clar, el sentiment d'amor que que refloreix entre Jatsia i aquesta científica és absolutament visible. I aquí es produeix un dels capítols més bonics de les 7 temporades i de tot Star Trek. Jo, el recomano a tothom. Hi haurà gent que dirà que és molt dolç, molt ensucrat i molt tal, però té moltes lectures. I aquí tenim... moltes. Aquí és un dels casos clàssics on Star Trek aconsegueix parlar de temes complexes, de sentiments, d'homosexualitat, és brutal. de moltes més coses en un únic episodi, no? I de forma molt ben tractada. És pura poesia, aquell capítol. És molt bonic. Jo t'he de dir que de totes les morts, tots els capítols de tot Star Trek, d'emoció, aquest és un dels 2 capítols que he plorat. Sí. I Però el és que cada motiu. vegada que el veig ploro com una magdalena. I jo no ploro normalment, Però en aquest capítol, mira, no vaig morir ni quan es va morir Spock. No vaig morir, no vaig plorar ni quan es va morir Spock. Vale? Jo m'ho veia i deia... Kirk, amb Kirk tampoc? No, tampoc. Però, Tampoc.
Mal, En mal. canvi, Molt amb malament. aquest capítol és com, és que es veu a venir, que això no acaba bé, saps? Ai, sí, I sí, és... sí, sí. Mira, m'estic emocionant, només de Mira, recordar-ho. el Symbion Dax, no explicarem com, perquè tampoc hem dit que fèiem spoilers, però tampoc cal fer-ne tants, acaba passant a un altre anfitrió que a l'última temporada, en aquest cas interpretat per Nicole DeBoer, i llavors passa de ser la Jadzia Dax a ser Esri Dax, que no deixa de ser un altre membre de la flota estel·lar, més joveneta, en aquest cas, tot molt més nou, tot molt més innocent, però un altre personatge que, a veure, aquí la Esri Dax té una única temporada per desenvolupar el personatge i per tant tampoc és que el desenvolupin molt, però sí que li donen 2 o 3 capítols inicialment per anar situant-la, no? I bé, sense arribar al carisma de l'agència, No, acaba sent un personatge, no? no té Per carisma. omplir. No té carisma, però clar, és que és un personatge que no té carisma. És molt joveneta, està perdudíssima, ha fugit de casa seva pràcticament perquè la seva família era com molt angoixant. Està allà, un ambient molt reclusit, una mare molt dominant, uns germans també que es deixaven manegar bastant i ella diu, ui, que me'n vaig a la flota, adeu. Llavors, Absolutament. a més és psicòloga, o sigui, és que és com intentar racionalitzar sentiments quan Jatsi era tot el contrari, era deixar fluir. I clar, Totalment, totalment. el contrast d'un personatge amb l'altre, és que són dos personatges diferents. Però a mi Sí, Esri, sí. potser si hagués tingut una segona temporada, m'hauria agradat més. Però aquí és, no sé, és com... Clar, va entrar ja al final, era molt difícil Clar, i bé, al final jo crec que sí que aquí els guionistes van fer el que van poder amb el temps que teníem i sí, més tenint en compte sí, sí. que estaven situant-se ja en el final de la sèrie i que havien d'anar molt per feina. I van solucionar algunes coses molt ben solucionades, perquè la relació amb Worf, que no ho he dit, però el segon amor de Dax, el segon amor de la Jadzia va ser Worf, es van casar, i clar, què passa ara amb aquest nou Dax? Clar, Worf, mira, ja que ho avances, no? Worf, un personatge que recuperem de la nova generació, que entra a la 4a temporada, si no recordo malament, Primer en un dels capítol de millors... la quarta. Exacte, és Eh, un capítol doble de Way of the Warrior, la sí. senda del guerrer. Des del meu punt de vista, potser, si no el millor, un dels millors capítols de tot Deep Space Nine, on hi ha política, on hi ha guerra, on hi ha religió, on hi ha personatges carismàtics, precisament perquè en Worf no deixa de ser carismàtic, no?, quan arriba És una passada. a Deep Space Nine, no?, i aporta fins i tot molts més matisos dels que estava portant a la nova generació. Per tant, Clar. gran incorporació la que fan a la sèrie. Aquí es pot desenvolupar molt bé el personatge. Allà era un secundari, amb alguna frase una mica més rellevant i que estava allà i això, però bé. Però aquí, a més, és que entra en un context de guerra, entra en un context molt dur, on els Klingons tenen una actitud bastant bel·ligerant i, clar, ell el criden com a mediador, que és la seva primera funció, no? Necessitem un Klingon per entendre'ns amb els Klingons, no? I bé, i llavors ell està desanimat, l'Enterprise ha estat destruïda, ve fastiguejat de tot, ha fet meditació o el que sigui en els seus santuaris, però ja està cansat. I vol deixar-ho tot i diu, mira, jo quan acabi aquesta feina plego. I no plega, es queda amb nosaltres. Millor, millor, I millor. és fantàstic. Ens estem allargant amb el tema dels personatges, però és que jo crec que val la pena, perquè n'hi ha molts i de fet, moltes de les trames que estem explicant de personatges acaben sent importantíssimes i són el que fan realment que la sèrie Deep Space Nine sigui com és, no? Clar, Aquí dèiem de Worf, a través de Worf es desenvolupa tota la trama que es desenvolupa amb els Klingon, que si ja havien vist a la nova generació una part, no? Doncs aquí segueix
i segueixen tots els problemes d'en Worf, pobre home, amb els Klingon, amb el canciller Gowran, no? Com acaba convertint-se a la casa de Martok, no? El general Martok, i per tant com va fent aquesta evolució, no? Després tenim també un altre personatge, no sé si és que ja tots són potentíssims, és a dir, tenim en És que és Quark, una passada. Hombre, interpretat Quark. per l'Armin Shimmerman, un dels actors més veterans de la sèrie, però que interpreta a un Ferengi i que no sé com descriure-ho, però comença sent un Ferengi qualsevol, un lladre, i acaba sent pràcticament el líder, no espiritual, però sí el líder anímic, no? de tota l'estació, perquè Clar. és regenta el bar casino de l'estació i, per tant, tot el que brilla en aquella estació quan algú vol passar-s'ho bé i desconnectar de la desgràcia que implica tot, no? Passa en aquell bar, no? I és el que té les holocobertes. És O el que té les holosuites. holocobertes, Clar, ell té exacte. les holosuites, que al principi de la sèrie és una mica com tot eròtico festiu, no? Quan es parla d'holosuites es parla de pornografia, bàsicament, i a mesura Totalment. que van passant la sèrie, no? Doncs les holosuites, si celebra Acaben sent el comiat de essencials. solter de Worf, o sigui, que s'hi fa de tot. És El una comiat del passada. Worf, els partits de béisbol del Cisco que També, també es celebren allà, no? també. Els Les entrenaments aventures de Noc, hologràfiques que fan el Bashir i mare de Déu, l'O'Brien. de tot, de tot. Però sí que és un personatge que al principi... és que, aviam, una cosa de la producció, jo no sé si això és així o no és així, però jo la primera vegada que vaig veure la sèrie, vaig veure les 7 temporades seguides, no sé si vaig trigar 2 mesos, 3 mesos, 4, 1 i mig, no ho sé. Però la vaig veure bastant picadeta. Llavors, quan la vaig acabar, vaig dir, és que clar, això ja ens ho deien aquí, i ja ens ho deien aquí, i ja ens ho deien aquí. O sigui, era com que tota la sèrie estava molt, molt ben teixida. Llavors, Molt bé. ja al primer capítol, quan Quark diu, escolta, que això està destruït, jo me'n vaig, Sisko li diu, no, tu t'has de quedar, perquè aquí et necessitem. Llavors, bueno, i a canvi de que em quedi, què em dones, no? Doncs vinga, parlem-ho. Alliberaré el teu nebot, que l'anava a ficar a la presó, et deixaré una mica que facis, i ets l'únic Farem la local. vista grossa, no?, amb els teus negocis. Sí, i clar, i passem d'aquí una mica deixar-lo fer a canvi de que es quedi perquè allò no es mori, passem a que és amic de Garak, és amic de Bashir, és amic de Sisko, és amic de Té tothom. aquesta mena d'història d'amor-odi amb l'Odo, no?, que és el cap de seguretat, al cap i la fi, i per tant que ella està sempre a sobre, però és divertidíssim, no?, tota la Més interacció que amor. tenen el Quark amb l'Odo. Més amor que odi al final, perquè l'últim capítol d'Odo és Quark, el que va dir-li ell. Et trobarem a faltar, no? O sigui, és molt gran. I a més, és un personatge que, igual que Odo és un Don Joan, és un altre Don Joan, que té una exnòvia cardassiana i es casa amb una Klingon. Què m'estàs contant? Sí. O sigui, és un personatge que és que dona per lo que vulguin. És a dir, d'alguna manera el que aconsegueixen a través de Quark, del seu germà Rom, no?, del seu nebot Nock, que n'hem parlat al principi, no?, el que aconsegueixen és que els Ferengi, que és una espècie que inicialment van presentar a la nova generació, que havien de ser com a gran enemic a la nova generació, però que d'alguna manera acaben sent ridiculitzats, no?, també per aquest maquillatge estrany que els hi feien amb aquestes grans orellotes, etc, no? Sí. Aconsegueixen, d'alguna manera, a través d'aquests personatges de Deep Space Nine, redreçar l'espècie, perquè t'expliquen un grapat de cànon de l'espècie dels Ferengi, no?, des de la presència del seu gran líder econòmic, que és el Gran Nagus, fins a totes les lleis de... Sí, no?, fins a les lleis fins a les lleis d'adquisició que tenen, no? Sí. I, per tant, d'alguna manera... Les dones... Les dones, exacte, t'ensenyen el seu món natal, no?, com és i les seves tradicions.
D'alguna manera és fantàstic perquè et desenvolupen una espècie pràcticament del no-res. Sí, però clar, aquesta és una de les gràcies del fet de que estiguin concentrats en un lloc i que tot pivoti al voltant d'aquest lloc. És que passi el que passi, sigui una amenaça externa, sigui una avaria, sigui algú que els ataca, surten tots. I llavors els pots anar veient en el seu dia a dia, els pots anar veient com negocien, els pots anar veient els seus interessos. I els Ferengis, al principi de la sèrie, és com, una altra vegada, no? I quan va acabant dius, però és que això és una meravella, és que és una peça tan indispensable. Sense aquest personatge, sense Quark, no s'hauria pogut construir aquesta sèrie. Absolutament. De cap manera. Absolutament. Com tampoc s'hauria pogut construir sense el doctor Bashir, Ui, Bashir. el metge de l'estació, un xaval jove pràcticament recent sortit de l'acadèmia Sí, que sí. arriba a l'estació Deep Space Nine, no ho he dit, interpretat per l'actor Alexander Siddig, que sí, segurament no m'atreviria a dir és dels que més coneguts és després perquè ha estat actuat d'actor secundari principal en moltíssimes pel·lícules i sèries, no? Joc de Trons, per exemple. Per exemple, Uh-huh. o El regne del cel de Ridley Scott, També. a la sèrie aquella de Gotham també sortia com a Ras al Ghul, no? És a dir, jo crec que és un dels més coneguts que Sí, hi ha, sens dubte, sí, sí. i comença sent com un jove metge idealista que busca l'aventura a la medicina de frontera a Deep Space Nine, fins que l'aventura el troba i presumptament sembla que canvia d'opinió, no? Perquè realment acaba sent doncs, un personatge molt diferent fins al punt de que a mitja sèrie es descobreix i insisteixo, anem amb spoilers, que realment és Ah, un augmentat, un és un humà augmentat. augmentat, com ho va ser en Cannon i en Sung antigament o qualsevol dels seus seguidors, i per tant és un personatge que hauria d'estar defenestrat i un humà que hauria d'estar defenestrat, però els seus pares es van saltar la llei, el van augmentar per salvar-li la vida quan era un nen, eh, van aconseguir amagar-ho i ell ha aconseguit tirar endavant sense que ningú ho sàpiga fins que arriba a Deep Space Nine i allà comença a desenvolupar-se novament tota aquesta trama ètica no, al voltant de les Clar. modificacions genètiques, etc. I aquí tornem amb unes altres trames importantíssimes que parlen com només Star Trek sap parlar, no, del nostre dia a dia. I a més és un personatge que ens porta a tot un món que d'aquí poc eclosionarà, que és el de la secció 31. Absolutament. No ens podem oblidar que en Bashir comença. A veure, si ens n'anem a la sèrie Enterprise, però com que és posterior i és una altra història, No, és però la secció prefederació, 31... Sí, la secció però 31 sorgeix quan intenten reclutar en Bashir. a la nostra vida, a la vida cronològica dels humans del segle XX-XXI, sí, és aquí on Exacte. comença i és on descobrim, no?, que hi ha una part d'aquest sistema de la federació que és absolutament no, algo més enllà d'opaca. És Corrupte. opaquíssima. Sí, sí. Bueno, utilitzen O padre... mitjans Sí. corruptes, eh, però clar, el que busquen és la protecció de la federació. Clar, és que això dona per molt, no? Posen el Un altre patriotisme per podcast. davant de... No, Clar, precisament, escolta, l'últim el capítol del mes de novembre el vam dedicar a això, per tant, sí, sí. qui Però vulgui escoltar sobre la secció 31, encoratjo tots que vagin cap allà, al és que podria haver capítol durat 3 13. hores aquell capítol, i 4. Sí, És no, que ens hem quedat podríeu curts, haver parlat efectivament. infinit. I bueno, ara d'aquí poc estrenaran la pel·lícula, el telefilm de la secció 31, a veure què fan amb ella, però vaja, recordem que aquí la secció 31 es tracta de forma tampoc no molt extensa, són uns pocs capítols, i Bashir, Déu-n'hi-do, el nostre Molt estimat bé. metge.
El seu company inseparable a l'estació és Miles O'Brien, Ells ho interpretat per deien. Colm Meaney, que ja l'havíem vist Sí, com a cap de transport a l'Enterprise de la nova generació, però que aquí el recuperen, no? El traslladen a Deep Space Nine i acaben convertint-lo en el gran enginyer de la història de la flota estel·lar, en el nou Scotty. segons totes les llegendes agudes i per haver, no? Total. Bueno, ell i Scotty estarien... No vull dir que un sigui millor que l'altre perquè algú s'enfadarà, però és un... Ai, està en el podi de millor enginyer. Sí, i A més, és un personatge... a més desenvolupen el seu personatge amb aquesta Sí, vessant que ja havien deixat entreveure d'heroi de guerra, no? de soldat. De soldat, un personatge que havia viscut les guerres cardassianes i que per tant odia els cardassians i precisament és el pitjor lloc on pot estar si odia els cardassians, no? Sí, una Però mica. vaja, No, és un personatge molt gran i també a través d'ell, bueno, amb ell i amb Bashir, no, amb el doctor, doncs es veu aquest enriquiment, aquesta relació, una mica per la convivència forçada, però que va creixent, no? I bé, després tenim altres històries, també altres trames, al final ja amb la Kira Nerys, una mica rares, però sí, el nostre enginyer és molt gran i ens ho demostra capítol a capítol. després tenim a l'estació... Ja anem acabant, queden Sí, 3 vale. més un bonus, però tenim a l'estació um, el nostre sastre de referència, el nostre sastre de Uf, confiança, diria més, en sí. Garak, interpretat per Andrew Robinson de manera brillant, que és un sastre, efectivament fa de sastre, però és un antic espia cardassià que s'ha quedat allà a l'estació, no? Bueno, I que... antic i potser no tan antic, Bueno, ells ho defineixen d'entrar com a antic, perquè no? va fent coses. Ell fa coses. Ell fa coses i té contactes i vaja, és un personatge Claro. brutal, brutal, Sap amb molts equilibrar. grisos també. Sí, sí, sí. I sap equilibrar molt bé la situació. Sap prendre-li el pols a les situacions i sap què ha de fer en cada moment. De vegades s'equivoca, però tot i ser cardassià i evidentment no poder ser imparcial, eh, sap qui són els seus amics i intenta no perjudicar gaire. De manera que sempre està una mica com jugant entre dues aigües i bé, ens deixa capítols meravellosos que expliquen molt del seu passat i per què ell és qui és i com el del Cable, on descobrim que ell porta un dispositiu que bé, doncs, li dona un plus de felicitat, no? De confort, per poder sobreportar el fet de viure en aquell entorn que a ell li és hostil. I bueno, doncs aquell dispositiu s'espatlla, no? I vol suïcidar-se. I Bashir no el deixa suïcidar-se, l'ajuda, no? A guarir-se perquè el considera el seu amic, no? I a partir d'aquí doncs es desvetllen moltes coses i és un personatge molt, molt, molt interessant que també ens obre les portes a l'ordre obsidiana i a la relació amb el que al final descobrim que era el seu pare. O sigui, és un Efectivament, personatge riquíssim. És una efectivament. mica Ell com té... Quark. Sí, aporta aquest to d'humor a la sèrie, però veus que realment hi ha molta profunditat a les seves trames, no? Acaba establint una relació molt profunda amb el doctor Bashir com a contacte precisament entre espia, diguéssim, vindria a Sí, ser això, no? sí, sí, sí. Molt bé. És el senyor gran que té aquell jove que l'admira, no se sap ben bé per què, no? I que vol ser el seu amic, i el misteri, i bueno, no sé. És un personatge molt, molt bonic, molt interessant i molt ben fet. Molt bé. Després hi ha en Marc Alaimo, que interpreta Uf, Gul Dukat,
Gul Dukat és l'antic comandant de l'estació i, per tant, opressor cardassià del poble bajorà, i que una vegada acaba l'ocupació es converteix en una mena de comandant cardassià diplomàtic, un perfil molt gris, molt estrany, que tan bon punt sembla que estigui, diguéssim, a prop dels nostres protagonistes, com precisament enfrontat, no? I és un perfil que acaba sent, diguéssim, el gran dolent de la funció, amb totes les seves paraules. Clar, al principi està clar que és dolent, perquè Al principi és això sembla, cardassià. sí. Està clar que és dolent al principi. Després anem veient que potser no tant. Després anem pensant que sí, jo que estava pensant, és dolentíssim. Després anem veient algunes coses, com quan apareix la seva filla, que ens fan una mica veure amb un altre paper, no? Veure altres aspectes de la seva vida, altres preocupacions, i dius, ostres, a veure si jo estava interpretant alguna cosa malament. Després tornes a odiar-lo. I Absolut. llavors és que et fa anar per on vol. Una muntanya russa emocional, I, el que i planteja. absolutament. I a més és un personatge que és molt intel·ligent, és manipulador i igual està manant com a cardassià que els propis cardassians el desterren i després el tornen a portar a un càrrec de confiança. O sigui, és un artista de la manipulació. Però en realitat ell no s'amaga mai de res. Som nosaltres, i Cisco i companyia, que anem canviant la Totalment. nostra visió de Ducat. És un altre gran personatge. I una de les seves parteners, diguéssim, com a gran dolenta de la funció, Kai Winn, la Louise Fletcher, que és la líder espiritual de Bajor, no? Que substitueix Kai Opaka, que és la primera líder espiritual que hi veiem al principi de la sèrie, no? I que sembla tota bondat, però en canvi Kai Winn, que és qui la substitueix, és tota ambició, és una mica com el nostre papa de Roma aquí, no? Però a Bajor, no? I acaba sent un personatge opac, fosc, ambiciós, molt estrany, no? Que utilitza la seva influència religiosa en favor dels seus interessos, més enllà, no? En lloc d'utilitzar-lo a favor de la religió i de la vida espiritual de Bajor, no? No, i a més ella ho diu en alguns moments, ho diu diverses vegades, no? Els profetes no li han donat el regal de donar-li visions, o sigui, ella és molt conscient de que els profetes no la volen i està torturadíssima per això, és dolentíssima, és un gran personatge, com a personatge meravellós. No la suporto ni una escena. No hi ha ni una escena que surti aquest personatge que digui oh, que bé, però clar, també hi ha d'haver algú que sigui dolent. Dolent, molt dolent. Per mi, vaja. És que no la suporto. No, absolutament. És un personatge que realment fa valer el concepte d'això, d'un personatge dolent i que, per tant, ostres, un antagonista que realment es troba durant tota la sèrie molt clàssic i que fa plantejar moltes trames religioses, no? I fa plantejar molts paral·lelismes amb el que passa avui dia, no? Precisament. Sí, no només ella, perquè dels que hem dit n'hi ha uns quants que ens poden fer pensar en la nostra més recent actualitat. Però sí, ella és un personatge que ens pot fer pensar en moltes coses i, ostres, tu, sí, que poc pateix. L'únic que puc dir és que el seu final no és prou dolorós. Pateix poc. Això és cruel, però tens... Pateix poc. Estic absolutament amb tot el que has dit ara mateix, però és cruel. Sí. Escolta, jo crec que tots aquests que hem dit, que són moltíssims, són els principals personatges que apareixen i que porten, no?, tota l'acció de l'estació i de Deep Space Nine. Després, evidentment, hi ha algun altre personatge que va apareixent també secundari. Hem dit els Klingon, alguns que ja havien aparegut
a Deep Space, a la nova generació, però que ara tornen a aparèixer a Deep Space Nine. Hi ha personatges romulans també que apareixen i que Sí, tenen un cert protagonisme. Hi ha personatges terrestres, des del Miralls de la Federació fins a l'agent Sloan de la secció 31, que també apareixen, no?, també per aquí, i que tenen un cert protagonisme. En Jeffrey Combs, l'actor Jeffrey Combs, també apareix novament a Deep Space Nine interpretant el Ferengi Brunt, per una banda, i el Vorta Wei Yun, no? I que, per tant, sí. són dos personatges molt diferents, de molt pes, i que en Jeffrey Combs, que ja ha aparegut a totes les sèries agudes i per haver de Star Trek, no?, torna a Home, oferir dues interpretacions brutals. el tenim també fent un dels personatges més guapos d'Enterprise, que és l'Ashran. És Ran, És l'andorià, l'andorià. efectivament. Sí, sí, Molt carismàtic i molt espectacular, també, el seu sí, personatge, no? molt. No, la veritat és que Jeffrey Combs ens traiem el barret, perquè Oh, i tant. ens traiem el barret, perquè és impressionant el que fa en cadascuna de les seves interpretacions. I a més aquí, a Deep Space Nine, quan interpreten Wei Yun, clar, com que Wei Yuns no n'hi ha només un, n'hi ha molts, que són clons. Cadascun té un puntet diferent. I llavors els hi sap donar aquesta... No, és que sóc el Wei Yun número no sé què, és que sóc el següent. Sí, És que el tal, no, ja no hi és, ara sóc jo. Clar, és ell. I els hi va donant la seva, les seves característiques i ho fa, és molt gran, el personatge és molt gran i en Jeffrey Combs ho fa superbé. molt bé. Vinyet, jo crec que ara ja ens quedaria a parlar de les trames, de les principals trames. Tampoc ens allargarem molt perquè al final nosaltres en l'esquema aquest que tenim, ara ja portem gairebé una hora i mitja, havíem dit una hora, imagina't, però Ja veus. en aquest esquema que tenim les hem dividit en 3 blocs. Podem intentar-les resumir el més fàcil possible, perquè Vinga. tot i que nosaltres ara ho dividim en 3 blocs, sí que és veritat que les trames entre elles es van entortolligant i que, per tant, van molt lligades les unes amb les altres i és molt Sí. difícil deslligar-les com a tal. Per tant, si et sembla, anem a parlar de les trames. Vinga. Hi ha una primera trama que és la religiosa. Ho hem donat a entendre una mica al principi, és a dir, en el moment en el que Sisko entra en el forat de Cook la primera vegada, es troba amb aquests alienígenes. Aquests alienígenes del forat de Cook són els que, segons la religió de Bajor, són els profetes, i per tant Sisko, que és la primera persona que hi entra i que els coneix, pels bajorians, acaba convertint-se en una mena de Jesucrist, també, en una figura espiritual, que és l'emissari, el que en diuen l'emissari, no? Sisko sempre refusa aquesta figura, com a mínim al principi, i al final acaba entenent que té una certa importància i ascendència sobre moltes persones creients, i sense abusar-ne, sí que és veritat que en Sisko acaba adoptant mínimament aquesta figura religiosa, tot i que ell és conscient que no deixa de ser un membre de la flota estel·lar i per tant té les seves responsabilitats, no? Però Sí. tota la trama religiosa que es desenvolupa a Deep Space Nine a l'entorn de Bajor, i amb els artefactes aquests, diguéssim, que hi ha a Bajor, que també cadascú té la seva funció i que també tenen aquesta vessant religiosa, no? I amb els... Ai, que no em surt el nom, amb els que són els contraris dels profetes, amb els que són els enemics dels profetes, amb els... Sí, els esperits... sí. Espera, ara se m'ha anat del cap, ara t'ho diré. Però bé, és a dir, que al final d'algunes són com una mena de dimonis, com a tal, Sí. no? I que, per tant... Són com una mena de profetes caiguts, Sí, efectivament. expulsats del Els, paradís el, aquell on els, viuen. els Pavraths, Això. Pavraths, o alguna així es diuen, Pavraths, exacte. Tu ho has dit. Són expulsats del forat de Cook, del temple celestial on habiten els profetes, i per tant són una mena de dimonis, no? Que són tot el contrari, i que acaben posseint fins i tot al final de la sèrie, no? en Gul Dukat, cosa que també fa... És una mica ridícul. Sí, veritat, però bueno, ja però bueno. s'ho mereixia, escolta. Sí. Al final...
Com veus aquesta trama religiosa? Doncs em sembla molt interessant perquè posa la religió en el centre de les trames de Star Trek, quan Star Trek fugia de tot això. Però clar, al final la sèrie no deixa de reflectir el nostre món, de projectar el nostre món com ens agradaria que fos. Clar, en un món on hi ha molta gent religiosa, és normal que si tu projectes cap a un futur ideal, doncs també has de tenir en compte que hi ha gent religiosa. I no és ignorant, estúpida, ni res d'això, com de vegades semblava que ho eren les altres sèries. Aquí és tot un planeta que està regit per un sistema molt espiritual i ells ho creuen i s'ha de respectar i prou. Per tant, em sembla interessant que entri en joc la religió i que sigui important dintre de les trames. El tema dels profetes, aviam, el tema dels profetes em sembla molt xulo, ho exploren bastant al llarg de la sèrie i a més són uns profetes que diuen que per ells som déus, no? Però si nosaltres ens dieu profetes, però nosaltres som nosaltres, no? És com que ells no tenen consciència de ser res especial, més enllà de que són diferents. Però clar, aquí està la gràcia, no? De totes maneres, no és l'única religió que s'explora en aquesta sèrie, però sí que ens la trobem al principi i ens la trobem al final. Per això que tu deies de que Sisko és com una mena de Messies, és com una mena de Jesús, fins i tot la seva mare és una profeta. Perdó per Totalment. l'espoiler, si algú Sí. no ho sabia, però vaja, fa 30 anys. Llavors, la seva mare és una profeta que va viatjar a la Terra, va ocupar el cos de la seva mare i bueno, doncs va fer un fill amb el seu pare. I ell estava predestinat a anar cap allà. Això està claríssim. I per això hi va. Per això li passa tot el que li passa. Al final és voluntat d'aquests déus. I al final de la sèrie és que ho lliga amb el principi. El que passa és que aquí, ostres, Sisko desapareix. I no sabem quan tornarà. De fet, Sisko desapareix 2 vegades. I jo penso que en les dues hi ha la intervenció dels profetes. Una, en el capítol del viatger, em penso que és Jake ja és vell i té visions, que el seu pare el visita, perquè ell el pugui avisar en el moment de la seva mort de per què li passa això, i jo penso que aquí els profetes tenen a veure. I després la segona vegada que desapareix és en el final de tot, no? Que se'n van els profetes. I, bueno, ja tornaré. Li deixa uns terrenys comprats a la dona, amb una casa feta, la deixa embarassada, el Jake ja és gran, ja fa la seva, la Kira s'encarregarà de tot, els deixa tots col·locats. I ara ja se'n pot anar. I ja es converteix en un altre profeta d'alguna manera. Exacte. Ara ja no Aquí, és l'emissari. clar, aquí deixa'm dir que Star Trek no deixa de ser Star Trek i que vaja, segons ho veig jo també, no deixen de jugar molt en què parlen de religió, però parlen de religió de manera encoberta i donen a entendre moltes vegades que no deixen de ser els profetes uns alienígenes avançats, no? I que per tant fan bona la dita aquella d'Arthur C. Clarke, no? De que qualsevol tecnologia suficientment avançada és indistingible de la màgia, no? I d'alguna manera jo crec que juguen molt també amb això en alguns moments, més enllà de que és el que tu dius, parlen molt del destí, etc. Però clar, com que la seva concepció del temps no és lineal, ells poden veure el present, el passat, el futur de forma indistinta, ells, clar, poden intervenir d'alguna manera, avisant, manipulant, fent canvis. Clar, la qüestió és tant per què fan aquests canvis, perquè es presenten en forma de visions a determinades persones i altres no, perquè quan una persona toca un d'aquells orbs que alguns estan a Bajor i d'altres estan a Cardàcia, no? Perquè en funció de qui els toca el missatge que transmeten és diferent. Sí, I sí. clar, aquí hi ha, per la comprensió d'aquests humanoides de la sèrie i de tots nosaltres,
doncs això vindrien a ser uns déus. Clar, són Molt bé. superpoderosos. Deixarem aquí la part religiosa perquè jo crec que Sí. ja hem avançat molt amb el que s'hi pot trobar, no? Hi ha la part política. Aquí podem entrar-hi si vols més o menys, però jo crec que la part política aborda, podríem dir, diversos conflictes, no? I d'alguna manera políticament es generen els grans conflictes al quadrant quan hi ha la guerra, perquè aquí s'obren i es tanquen diverses guerres en 7 temporades, no? Sí, tant. Ja sé que després hi ha una altra gran guerra, que és la Guerra del Domini, que és el tercer gran tema, no? Però aquí, en la part política, podem dir que durant el desenvolupament de la sèrie la Federació entra en guerra amb els Romulans, deixa d'entrar en guerra, entra en guerra amb els Klingons, deixa d'entrar en guerra, entra en guerra amb els Cardassians, deixa d'entrar en guerra, els Romulans, els Cardassians s'alien contra els Klingons i la Federació, després es desalien per realiar-se entre Romulans, Klingons i Federació. I aquí també entren, no, moltes més races del sector que també prenen partit en els diversos conflictes, que per una banda estan en un lloc, després estan en l'altre bàndol, etc. No? Hi ha el que dèiem, la guerra del domini, que també ho emmerda tot, deixem-ho dir així, no? I tot això, tot això, va passant durant 7 temporades, de vegades de forma intencionada, de vegades pel mateix desenvolupament de les trames, de vegades és en Sisko que, malgrat ser de la Federació, decideix crear una guerra per captar aliats i coses que van passant. Aviam, al final, tots aquests conflictes, deixant de banda la Guerra del Domini perquè és una altra història, però és una qüestió geoestratègica. És que és com defensar un punt clau de la nostra geografia en el nostre món real. Quantes guerres no hi ha per defensar un estret o per defensar una petita illa en un lloc concret? Doncs hi ha moltes, només cal mirar les notícies. I és el que passa allà. Ells estan defensant el forat de Cook i es van fent diferents aliances per intentar fer-se amb el poder d'aquesta zona. És una zona de la galàxia que és molt important perquè és la porta a un altre quadrant molt llunyà i amb un potencial tremendo. Per tant, tot el que passa té lògica, per absurd que sigui dir-ho, però tot el que passa té lògica. Estem parlant dels Romulans, que són un imperi, que sempre s'han estat barallats amb tothom de la Federació. Tenim els Cardassians, més ego que ells, poca gent pogut tenir. I tenim els Klingons, que bueno, Déu-n'hi-do també l'ego que tenen també tenen el seu. i la sang calenta que porten. I després la Federació, que aviam, ens poden recordar a una superpotència del nostre món. Han d'estar a tot arreu i manant si pot ser. Per tant, és que és un brou que es va coent i que va fent xup-xup, sempre. I les aliances van canviant, clar, perquè tots busquen el rival més fort, o sigui, el rival més dèbil. I el rival més dèbil, doncs, de vegades és un, de vegades és un altre. Però el que està clar és que els que estan allà, al forat de Cook, són els bajorans i la Federació. I són els que estan enmig de tot. Segur, sempre. Aquí tot això s'acaba barrejant amb la tercera gran trama de la sèrie, que és la Guerra del Domini. Per situar-ho ràpidament, és a dir, una vegada es descobreix el forat de Cook, la Federació fa el que habitualment fa, que és començar a explorar. Per tant, entra a través del forat de Cook i comença a explorar el quadrant gamma. A mesura que va explorant i va avançant, s'acaben trobant amb una altra superpotència en aquell quadrant, que és el Domini. El Domini no deixa de ser una superpotència controlada per una espècie que són els fundadors, que són bastant misteriosos, després es veu que és la mateixa espècie de Lodo, que hem parlat abans, no? Però són aquests canviants i que per tant no són humanoides. Aquests fundadors han creat uns clons que són els Vorta. Els Vorta són els seus lloctinents i aquests Vorta controlen una altra espècie que són els Jim'Hadar, que són una mena de guerrers també modificats genèticament.
Llavors, a partir d'aquests Jim'Hadar, d'aquests guerrers, i dels Vorta, que són els seus diplomàtics lloctinents, els fundadors, com a espècie, generen aquesta superpotència que és el domini per controlar el quadrant gamma, i que una vegada veuen que la federació ha entrat al quadrant gamma i va avançant de mica en mica de forma pacífica, deixem-ho dir així també, decideixen entrar en guerra amb subterfugis i de manera soterrada, no?, amb la federació. Què passa? Que com que els fundadors poden canviar de forma i es poden convertir en qualsevol, comencen a substituir líders i persones destacades al bàndol de la federació, dels Romulans, dels Klingons, de Cardàcia, etc., fins al punt que les decisions intencionades d'aquesta mena d'espies encoberts acaben, per una banda, dividint les potències del quadrant alfa i beta, que és el que estàvem explicant fa un moment a nivell polític, no?, i generen aquesta mena de guerra, de gran guerra entre quadrants, no? I aquesta guerra, la guerra del domini, acaba sent la trama principal a partir de la tercera, quarta temporada fins al final de la sèrie. És la que genera aquestes grans batalles de naus que dèiem que existien, sobretot, i d'alguna manera és la que realment influeix en tot el devenir de la galàxia, també en les següents sèries. A Voyager no ho veiem tant, però sí que ho veiem després posteriorment en altres sèries, no?, com Picard o Lower Decks, fins i tot que en parlen, etc., no?, o Prodigy, etc., no? Per tant, aquí tenim el gran conflicte, que no havíem vist mai un conflicte així a gran escala, no?, com fins ara, fins al punt que les dos bàndols fan barrabassades. Home, sí, i tant. I a més és que el domini és la primera vegada que hi ha una amenaça que pot ser una destrucció absoluta de no només la federació, sinó qualsevol que se li posi per davant. Perquè és que són invencibles. Tenen a Jem'Hadar, que a Jem'Hadar, a Koto, també tenen alguns capítols meravellosos, ells com a protagonistes. Clar, què és el que passa aquí? Quan el capítol en què estan explorant i passa alguna cosa i llavors la Defiant té un problema i l'Odo agafa la Kira, que està inconscient, amb un transbordador i se'n van al planeta, a la nebulosa, no me'n recordo el nom, que li havien dit aquesta nebulosa, i li diu, ostres, jo he d'anar a aquesta nebulosa perquè jo em crida. Arriba allà i descobreix que ell forma part d'aquest poble, descobreix el seu poble, descobreix que són una mena de sopa de la qual surten aquestes porcions que són els individus, no? Tot és com bé, correcte, respecten que la Kira estigui per allà, cap problema. I mentrestant, en aquell capítol anem veient com en paral·lel la resta de la tripulació ha pogut tornar a l'estació i s'estan defensant. I una sèrie de decisions, no?, potents, no? Com a conseqüència de tot, destruirem les portes i tancarem el forat de Cook de forma definitiva perquè aquesta amenaça no vingui. Clar, què és el que descobreixen des del domini? Descobreixen tot això perquè en realitat ells no havien tornat, els tenien en una mena d'estat de coma induït i els estaven llegint el pensament. Els estaven inoculant la situació a veure què és el que farien. I és aquí quan ells decideixen que atacaran el quadrant alfa i el quadrant beta, que atacaran perquè aquesta gent són una amenaça pel domini. I ja està. Si probablement ells haguessin vist una actitud més conciliadora, més passiva, més de deixar-se fer, haurien trigat més temps en atacar, haurien atacat, però haurien trigat més. Però clar, és que en el moment en què aquestes dues realitats entren en contacte, el domini, la millor defensa és l'atac. I ataquem a totes. Sí, i deien que havien comès barrabassades als dos bàndols i de fet per vèncer el domini, de fet, això s'explica a la darrera temporada de Picard, no? Però la federació acaba creant un virus per fer un genocidi entre els fundadors, entre el domini, no? I per tant,
aquí hi ha molts matisos també de com es guanya una guerra, com Clar, no, malgrat la guanyis, què queda, no, dels teus valors, dels teus principis, no? I per tant aquella federació tan lluminosa que havíem vist fins ara sempre acaba escardada per tot arreu a nivell de valors i de principis. perquè és més realista. Clar, primer sobreviu i després ja et qüestionaràs si el que has fet està bé o malament. Si no sobrevius, segur, tu pots dir no faig res que sigui poc ètic, no faig res que vagi contra les normes de la federació, no faig res que sigui qüestionable, però moriràs. Bueno, doncs ja està. Però clar, la federació és conscient de que té una amenaça i com a única opció veuen inocular-li aquest virus a l'Odo i que l'Odo, quan tingui un encontre que el tindrà amb algun canviant, doncs ho transmeti. Sí, I, sí, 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 sí. i és dur, però és com la secció 31. És legítim o no és legítim, home? Doncs depèn. Depèn de les circumstàncies. Però clar, és que és una guerra d'aniquilació total. O aniquiles tu o t'aniquilen a tu. És dur. Doncs això és Deep Space Nine, Sí, una sèrie, no? Una sèrie dura, una dura, sèrie dura. estranya, una sèrie molt fosca però amb capítols meravellosos i lluminosos també, no? I una sèrie que parla més que mai de la condició humana malgrat els seus principals protagonistes no siguin sempre humans, no? Mm. Hem explicat, jo crec que molt per sobre, perquè realment, encara que sembli que no, ho hem explicat per sobre, els personatges, les trames... Per aquí, tota l'estona hem estat dient que estan en una estació espacial i sí que és veritat que a partir de la temporada 3 presenten també una nau, que és la Defiant, que també els hi dona... És la primera nau de guerra dissenyada per la Federació, que originalment s'estava dissenyant per lluitar contra els Borg, però que l'envien precisament a zona de guerra, que és l'estació Deep Space Nine, a protegir l'estació, no? I és una estació que, a més té un sistema d'ocultació fruit d'una aliança de la Federació amb els Romulans, que només hauria de poder ser utilitzat en el quadrant gamma, però que acaba sent utilitzat quan volen, on volen i com volen, perquè total no els detecten, i què més dona, no? Però bueno, vull dir, el que sí que vull dir és que d'alguna manera és quan en Cisco també passa de ser comandant a capità i per tant també tenen la nau amb la que van amunt i avall i fan missions i per tant aquest punt sí que acaba sent una mica més clàssic, deixem-ho dir així, però la sèrie evidentment no perd la seva essència, no? I acabes tenint capítols magnífics i d'altres que són, sense estar tan directament relacionats, amb les trames que hem dit, són capítols pel record, com per exemple Trials and Tribulations, no? en el que la tripulació de Deep Space Nine torna enrere en el temps en els temps de la sèrie original, es creuen amb membres de la sèrie original, es creuen amb Tribbles, no? Sí. Sí, havia més icònica. Sí, d'altres... A veure, sí, és un capítol molt bonic, és un capítol que està molt ben fet, tecnològicament també suposo que en el moment, qui la va veure en el moment, doncs era com sorprenent, no? Perquè aquestes coses tipus Forrest Gump, no? De trobar l'actualitat amb imatges de fa molt de temps gravades, doncs era com curiós. També tenim el tema del Worf, no? Que clar, els Klingons ja no són com eren i d'alguna manera ho han de solventar. Per tant, és un capítol entranyable. Sí, vaja, no? que... Després hi ha un altre capítol en el que recupera l'univers mirall, no? I que havia passat... No el veiem des de la sèrie original i el recuperen a Deep Space Nine. Hi ha un altre capítol on els Ferengi, el Quark, el Rom tornen enrere en el temps i acaben sent els alienígenes de Roswell. Els humanets no? verds o alguna cosa així es Sí, diu. exacte. És Little molt Green bonic Men. també. Vull dir que hi ha capítols, més enllà d'aquestes trames, acaba havent-hi uns capítols divertidíssims, originals
i que val molt la pena. Vinyet, si tu haguessis de recomanar algun capítol per començar a veure Deep Space Nine, o dos capítols, o una manera d'entrar en Deep Space Nine, què oferiries? Què proposaries? Mira, si és algú que em digués vull veure la sèrie i no sé per on començar, li diria tingues paciència, comença pel principi. Perquè si te'n vas directament a la temporada 3 o a la temporada 4, que és on comença la xitxa i on ja és tot com sòlid, hi ha moltes coses que te les has perdut pel camí. Totalment. Però sí que si fos algú que em digués bueno, mira, vull fer un tastet, però ni tinc temps ni tinc ganes de veure les set temporades, doncs els diria que se n'anessin els 2 capítols consecutius de Viatge al passat, on en Cisco i en Bashir acaben a San Francisco el 2024, el 30 d'agost. I està a punt d'haver una gran revolta d'aquests districtes on estava la gent considerada marginada, o sigui, la gent que estava a l'atur. Punto. I perquè són 2 capítols que ens posen una mica davant del mirall, tot i tenir 30 anys, no? I bé, també és una mica connectar-nos amb aquell 2024 mític de Star Trek, que és una mica on comença tot, i que l'hem vist referenciat en altres sèries. Després també el de Rejoined, el capítol que hem comentat abans El que has comentat abans, exacte. de Jadzia, que retroba aquest amor, no?, d'una vida anterior del simbiont Dax, perquè és Star Trek en estat pur. És respecte, diversitat, és el resum de l'IDIC, no?, dels vulcanians. Hi ha un altre capítol que sense ser exactament així, però que també és molt pur, trekky, que és aquell de Far Beyond the Stars, que és aquell en el que Cisco acaba sent un escriptor afroamericà dels anys 50 sí. que s'inventa històries de ciència-ficció que acaben sent precisament l'estació, i és un capítol meravellós on es parla de racisme, de discriminació, no? I és fantàstic, també és molt pur. També. El que passa és que ja és un capítol d'aquests més, diguem-ne, típics de les diferents sèries de Star Trek de tornem als anys 40-50 i expliquem una història. Però és que aquest està molt ben fet, perquè clar, hi ha un moment en què dubtes. Dius, me caso un dena? A veure si això serà el que està passant en realitat. Si a mi em diuen que la sèrie s'acaba en aquell moment i no continua, jo em quedo en què m'han fet un Bobby Ewing de Dallas, no?, que es va despertar i tot havia estat un somni. Ostres, m'ho hauria cregut, Sí, perquè està molt ben fet el capítol. està molt ben fet. Molt. I molt ben tancada la trama. Però Després hi ha un altre capítol que a mi sempre m'agrada recomanar, no sé si és... És a dir, això evidentment ja has de ser una persona que no t'importi saltar de temporada a temporada, no? Però a la temporada 6, el capítol 19, In the Pale Moonlight, que és Sí, aquell també. capítol, aquell famós capítol que ha generat aquell meme, no?, del Cisco amb un got de whisky a la mà, no?, en el que Cisco maquina no?, i pren decisions moralment molt qüestionables per garantir, doncs, això, l'entrada dels romulans a la Guerra del Domini, no? I vaja, sempre és un capítol en el que dèiem, en Cisco no és un personatge lluminós precisament, i aquí ho demostra que no ho és, i és un És molt capítol pragmàtic. amb una trama brutal i sense concessions. És molt pragmàtic. I també, és que no me'n recordo com es diu, si és de les 6 o de les 7. Bueno, sí, de les 7, el capítol 6, el de Treachery, Faith and the Great River, que és un Weyon que enganya a Odo, contacta fent-se passar per un cardassià, i no, és una versió de Weyon que se n'adona de que ell no vol viure d'aquella manera, que ell vol desertar del bàndol domini i vol anar-se'n al bàndol federació. Ell té una gran devoció per Odo i bueno, doncs és un capítol meravellós on pràcticament tot passa dintre del transbordador i ells dos parlant. I amb això i poc més tens un capítol
Mira, no vaig plorar, però poc va Però faltar. gairebé. És que d'aquell Wei Yun t'enamores. És un personatge que et transmet tant i després ve l'altre Wei Yun i diu que no, dius, oh, per favor, no, no. És un capítol també molt trequi, molt bonic i que per si sol, si no saps de què va la història et pots perdre una mica, però que et transmet una mica la força d'aquesta, de Deep Space Nine. Però Molt n'hi bé. ha molts, és que són 26 capítols, 7 temporades, són molts capítols. I hi ha molt per on escollir de capítol bo. No et pots quedar Molt bé, amb un, molt bé. dos. És impossible fer un top 5. No, és que és molt complicat perquè tota la Sí, sèrie és molt bona, molt ben escrita, en trames molt potents i personatges encara més magnífics, no? És sí. molt... Vinyet, ja per acabar, va, què t'agradaria a tu que els oients... Que, per cert, un comentari els ha batejat com a trec catalans, per tant... Trec Uh, catalans. sí, llavors, escolta, mira, jo content perquè en el moment en el que et bategen vol dir que, escolta, que ja comences a estar bastant consolidat, no? Però Home, i tant. què t'agradaria, Vinyet, que els trec catalans traguessin d'aquest capítol d'avui on parlem de Deep Space Nine? Quina idea t'agradaria que s'enduguessin de la sèrie? Primer de tot, que és Star Trek. I per tant, és Diguin garantia de... diguin el que diguin altres. Exacte, diguin el que diguin altres. És Star Trek i és garantia de que ens explica coses interessants. Deixant de banda això, doncs a qui no l'ha vist, m'agradaria que li entrés una mica al cuquet, les ganes de veure-la. I a qui ja l'hagi vist, que se la torni a mirar anant una mica més enllà. Perquè amb aquesta sèrie s'aprèn molta política, s'aprèn molta diplomàcia, s'aprèn molt sobre el tema espiritualitat, més que religió, sobre el tema de l'espiritualitat, la relació entre les persones, i a més és una sèrie que està feta en els anys 90, de manera que tot el tema de les cancel·lacions i la censura que ens hem anat imposant en aquests 24-25 anys del segle XXI doncs encara no existia. Per tant, hi havia molta llibertat creativa. Que sí que hi havia coses millorables, òbviament. Si no hi hagués coses millorables, doncs actrius com Terry Farrell no haurien decidit marxar de la sèrie. Però aviam, qui no ha comès un pecat. És una sèrie molt Totalment. interessant. És una sèrie molt, molt interessant. I ens demostra que no hem de competir amb m'agrada més aquesta, m'agrada més l'altra. Cadascú té les seves preferències, però ni aquesta és millor que Voyager, ni Voyager és millor que aquesta, més enllà del gust individual. Però sí que en aquesta sèrie es pot veure i gaudir, però també veure i aprendre. Totalment. Escoltant, doncs... Jo crec que es pot dir molt poc més el que has dit, és a dir, més enllà de que... I per acabar d'afegir jo, qui entri a Deep Space Nine es trobarà una sèrie d'una alta complexitat, és una sèrie que requereix que l'espectador hi posi molt de part seva, així com a Star Trek moltes vegades et dona les coses mastegades i d'altres vegades et dona què pensar, Deep Space Nine és una sèrie que va més enllà i t'exigeix com a espectador. T'exigeix atenció, t'exigeix implicació, t'exigeix sobretot una obertura de ment, no? Que si no la tens és molt complicat acabar-la de gaudir i d'allò de saborejar, no? I d'acabar d'empapar-te de tots els matisos que aporta. I tant. Sí, és una joia que anirà guanyant Una valor. joia. Cada vegada més Exactament. Molt bé, Vinyet. Escolta'm, t'agraeixo moltíssim que hagis estat avui amb nosaltres. A tu, Marc.
Seguim Star Trek en català, després de fer aquest exhaustiu repàs, bé exhaustiu. DS9, Deep Space Nine té molt per parlar-ne i nosaltres amb la Vinyet n'hem parlat fins allà on hem pogut i hem repassat el que nosaltres considerem que és principal. Segur que ens hem deixat moltes coses per parlar, perquè sí que és veritat que és una de les sèries doncs, més complexes i amb més material i molt més complicades d'analitzar i d'explicar, no? Però seguim nosaltres aquí Star Trek en català, ara sí, amb el nostre particular Consell de la Federació, amb el Sergi Toboso del canal de YouTube Coses de Star Trek. Què tal, Sergi? Molt bones. Mai es parla lo suficient de Deep Space Nine. Aquí et volia sentir. I tenim també Ignasi Arbat del Ningú no és perfecte. Ignasi, com estàs? Molt bé, Marc, què tal? Aquí preparats per tornar a l'estació, una vegada més. Una vegada més. És una sèrie, ho he explicat a la introducció, que a mi em feia especial il·lusió poder-ne parlar, i perquè personalment, quan la vaig veure, em va impactar tantíssim que vaig quedar-ne enamorat. Per tant, no sóc objectiu, ja ho he anat dient, però sí que volia rematar aquest especial introductori de Deep Space Nine amb la vostra opinió i parlant-ne una miqueta, o parlant-ne moltíssim, com deia el Sergi, no? Sergi, tu com veus Deep Space Nine? Digue'm el primer que et passi pel cap. És que em passen tantes coses. Deep Space Nine és complicada, una Star Trek diferent. Una Star Trek molt diferent, oi? Molt diferent, però igual de bo. O, mira, m'atreviria a dir una miqueta més. Més interessant. Ara. Ignasi, comparteixes aquesta opinió o com ho veus tu? Sí, a veure, per mi és una sèrie que de la nova fornada de Star Trek de l'era Berman, que comença amb la nova generació, doncs segueix aquesta, Voyager i Enterprise, per mi és la segona millor. És a dir, si m'hagués de quedar amb dues, doncs la primera seria la nova generació i després vindria aquesta. Explora i fa coses noves i diferents que serveixen una mica com a, no sé si banc de proves, perquè tampoc és que les sèries ni Voyager ni Enterprise van acabar de jugar, tot i que en algun punt Enterprise va semblar que volia començar a jugar a ser Deep Space Nine, però sense arribar ni a la sola de la sabata, en el meu parer, però sí que ha marcat crec que es va anticipar fins i tot en el seu temps amb moltíssimes coses, no? I tenia en aquest cas doncs, un dels showrunners, Michael Piller, que venia també de la nova generació, que és el que potser va posar més empremta en aquest producte que no pas el propi Rick Berman. I s'hi van afegir tota una sèrie de noms importantíssims, no? Ronald Moore també jo crec que és Deep Space Nine és fill d'en Ronald Moore, també. Cosa que hem vist. Totalment. Clar, és el que dèiem. No? O potser Deep Space Nine va influir a Ronald D. Moore, no? Per anar, diguéssim, per anar més enllà, no? Sí, però jo crec, més que Ronald Moore, jo crec que Piller, perquè de fet els showrunners eren tant Berman com Piller i Berman aquí es va ocupar més de potser, com que es va solapar aquesta sèrie tant primer amb la nova generació com després amb Voyager, doncs, bueno, Rick Berman estava per tancar la nova generació, per preparar les pel·lícules, i el mateix amb Moore, no? Perquè també estava tancant les últimes temporades de la nova generació, preparant el guió de la pel·lícula de Generations. Vull dir que crec que Piller era el que tenia només aquesta única funció de dedicar-se a aquesta sèrie. Després també estava Ira Steven Berg, no? de showrunner a partir de la tercera, hem vist, i ell també, de fet, acaba la sèrie, no? Ell, n'acaba al capdavant fins al punt que ell també ha estat el director del recent documental que es va fer pel 30è aniversari de la sèrie, no? What We Leave Behind, no? Que per qui no l'hagi vist, ho he comentat abans, però per qui no l'hagi vist jo el recomano moltíssim.
Però vaja, vull dir que al final va aconseguir reunir una colla de creadors en estat de gràcia. Sí. Va venir en un temps, com diu l'Ignasi, va coincidir les primeres temporades de Deep Space Nine amb les últimes de TNG. Jo no sé si això va provocar que Deep Space Nine tingués que ser lo suficientment diferent, estrany, especial, clarament identificable de que no era la nova generació, o va ser un cúmul de circumstàncies de que les coses van sortir així. Vull dir que jo no sé si Deep Space Nine està buscada, treballada expressament per anar cap aquí, o va ser el devenir de l'azar. Bueno, diverses coses. Bueno, abans que parlàvem d'Astrid, tu la figura d'Ira Stevenberg és el que substitueix a Piller quan a Piller li diuen te n'has d'anar a Voyager a donar un cot de mà o ajudar a la creació. Correcte. Llavors entren aquí a l'Ira Stevenberg. I sobre això que deies tu ara, Sergi, doncs bé, sí, val a dir que en aquest cas, a veure, és una sèrie que ha de ser diferent per força, perquè tenim el que és l'estació espacial, que clar, aquí hem de treure potser l'altre monstre de l'armari, que seria Babylon 5, no? Que seria una de les possibles inspiracions que tindria aquí, i l'altra, la necessitat de fer alguna cosa diferent, com deies tu, Sergi, perquè ja teníem una nau que anava doncs, a l'espai, i doncs, que era l'Enterprise, que llavors va ser substituïda per la Voyager, i havíem de tenir una cosa diferent. Per tant, ens inventem una estació espacial, inspirant-se, crec jo, en el concepte de Babylon 5, però portat en el terreny de Star Trek. Però clar, això limita també, no? Molt, vull dir, els va limitar molt a nivell de trames. Vull dir, per això van tenir que tirar cap on van tirar, ho comentarem. Però les primeres temporades, com sol passar quasi sempre amb Star Trek, és no, comencem a explorar. Al final ja no era l'alien o la situació de la setmana que es troba a la nau viatjant per l'espai i descobrint nous mons, no? Sinó és l'alien que ens arriba a l'estació i a veure què ens lia, no? I això, vulguis que no, encurseta una mica fins que no va aparèixer tot el tema de la trama aquesta de la guerra i dels clars obscurs que jo crec que brilla per llum pròpia dintre de la sèrie de Deep Space Nine. Però també tenien aquest punt d'exploració, perquè allà hi havia el forat de Cook, connectava el quadrant gamma, un lloc desconegut, etc. Aleshores, doncs, se n'anaven cap allà i allà doncs, es trobaven el típic planeta clàssic d'un capítol qualsevol de Star Trek, no? Molt poquet. Sí, sí que és veritat, no? Eren capítols esporàdics, vull dir, no era pas com el fil argumental. Però bé, el fil argumental... Després, quan tenen la Defiant, això ho exploren molt més, no? Valgui la redundància. Quan ja canvien de les llançadores aquelles de l'estació, unes naus petitetes i de curt abast, no? Però fins que tenen la nau a partir de la tercera, si no recordo malament, temporada, no? A partir d'aquí ja comencen a utilitzar-la per fer aquesta exploració, no? més profunda de l'altre quadrant. Però és necessari dibuixar l'escenari, és a dir, en aquest cas doncs, tens una estació espacial, que és una estació bajoriana, cardassiana en aquest cas, que està al cantó de Bajor, que és un planeta ocupat per aquests cardassians, aleshores arriba la Federació, aquesta ocupació del planeta s'acaba, l'estació és transferida a la Federació, aleshores tot aquí hi ha un conflicte polític que es troba a la Federació que bé, ha de fer com, no sé si d'intermediari o intentar refer de les cendres aquest planeta d'una guerra en la que ha viscut molts anys, no? I totes aquestes ferides són sobretot el que donen suc a aquestes primeres 2-3 temporades abans no esclata la guerra del domini. Ingredients complicats, per fer una bona amanida. Aquí és on comencen a explorar tota la part de la religió, no? La postguerra, no? I això també, al ser temes relativament foscos, relativament seriosos, és el que li atorga... Comença la sèrie ja amb aquesta etiqueta de sèrie seriosa i de sèrie fosca, que és el que també li fa valdre, no?, el mal nom entre molts trequis, sobretot en aquella època. Jo de sèrie fosca és que el primer capítol pilot de Deep Space Nine, al final, quan la Federació arriba a una estació espacial, això, no?, cardassiana, que cau a trossos, que estan les llums apagades, que està tot fosc, que té unes formes anguloses que no són les habitacions cúbiques d'angles rectes que hem vist a
bases estel·lars o naus estel·lars de la flota estel·lar. És a dir, no estem acostumats a veure portes rodones, a veure aquestes arcades, a veure aquesta galeria amb una curvatura que no s'acaba mai. No estem acostumats a veure això. I jo crec que des dels primers capítols pilot el propi escenari ja denota que això és diferent, de que no estem còmodes amb aquest escenari, amb les històries que s'explicaran aquí. I, bueno, es va tatxant al seu dia d'un Star Trek que és incorrecte, un Star Trek que no és lluminós, que no és esperançat, etc. Ja segur que ho heu comentat, i ens adentrem en aquest Star Trek fosc. Fosc a nivell d'escenari, fosc a nivell de trames, quan ve tot el tema dels conflictes, però sobretot per mi, fosc, perquè aquí no tenim herois, ni tenim villans, tenim persones que es comporten com bonament poden segons les circumstàncies. I això és el que fa meravellosa per mi Deep Space Nine, que no tenim un Kirk que constantment està en un pedestal, que no tenim un Spock que no es pot equivocar ni un pèl el té fora de lloc. No, aquí tenim un comandante Sisko que ha d'enganyar, que ha de trair, que ha de ser amic o ha de ser enemic en funció de les circumstàncies. I d'un dia per l'altre, o d'un principi a final de capítol, aquesta persona que has dit, uau, com me mola, yo quiero ser de mayor el Capitán Sisko, pues no, dius, ostres, això que acaba de fer no sé jo si ho faria. I per mi la gràcia de Deep Space Nine és aquesta. Coincideixes, Ignasi? Sí, aquesta és una part, però també crec que hi ha una part que és, entre cometes, més lluminosa, ho dic perquè, clar, això és Star Trek, al final és... sí que tot el que ha dit en Sergi és correcte, però ha d'haver-hi un contrast, perquè si no, que trista seria aquesta sèrie. Aleshores, aquest contrast jo crec que són tots els personatges. Que si no exactament lluminosos, són personatges que tenen diferents matisos, que no són perfectes, però que, per altra banda, tu t'arribes a estimar perquè són molt bons personatges. I no només els personatges principals, sinó que et construeixen tota una galeria de secundaris extraordinària com mai cap altra sèrie de Star Trek havia fet. Correcte. És que passen de ser herois a ser humans, a ser persones normals i corrents, com dius tu. Sí, però mira, tens, totalment. Per exemple, la dinàmica, no? Entre Odo i Quark, que són superantagonistes, però al final es converteixen... És l'estranya pareja, o sigui, és una parella còmica. Totalment. En una sèrie fosca. Tens l'amistat entre Bashir i O'Brien, no? Els millors amics, vull dir, aquestes partides de darts, tot això, o sigui, que s'ho passen, no?, dintre de tot. Llavors, vulguis o no, la dinàmica familiar de Sisko amb el seu fill, no?, recent vidu, etc, que sí, que han passat una tragèdia, però la dinàmica que hi ha entre pare i fill, la veritat és que és molt bonica i està molt ben treballada. Veus una família de pare i fill amb una família més normal de l'O'Brien i la Keiko amb la filla. Correcte. Sí, llavors tens aquesta dinàmica familiar d'O'Brien i, bueno, més tard... Però més doncs, aquesta família... No, deia, perdona, que a més d'aquestes dinàmiques, tota l'evolució, no?, que fan els personatges, perquè més enllà de que hem dit que són personatges complexes, que són persones que estan en un territori de frontera i que, per tant, s'han d'enfrontar a una mena d'adversitat, vingui la que vingui, desconeguda, no? Els personatges en si els generen un arc argumental brutal a pràcticament tots, com no s'ha vist a cap altra sèrie. Sense anar més lluny, no sé, tenim el fill d'en Sisko, el Ben Sisko, que comença sent un nano, no sé com dir-ho, hostiable, repel·lent, però per estúpid, no per una altra cosa, i el tio acaba sent reporter de guerra i després acaba sent escriptor. Jo no el trobo repel·lent, el Jake Sisko. Jo sí. Jo no sé si repel·lent o hostiable, no sé, em perdó de l'expressió, però sí que em contrasta molt, per exemple, amb TNG, no?, que veníem de veure en Wesley. Perdona, aquest sí que ho era. O sigui, en Wesley era... Almenys servia per alguna cosa. Vull dir, el fill d'en Sisko era per quedar-se allà a la barana mirant i no feia res més. Però era un nen la mar de normal. O sigui, a veure. Què fan els nens... Hem quedat que el Wesley era repel·lent i hostiable, però útil. I que el Ben Sisko era repel·lent i hostiable, però inútil. Però era un nen... O sigui, el Wesley no era un nen normal. O sigui, un set ciències, ho sabia tot, era el més llest de la classe i el de la no classe, i ho resolia tot perquè era en Wesley, val? Que dius, bueno, ben escrit no estava, val?
Correcte. En canvi, jo crec que en Jake és absolutament tot el contrari. És a dir, era un nen que dintre de l'adolescència, o sigui, era superbon nano, perquè al final sí que fan els nanos d'aquesta edat, 15-16 anys, doncs es posen al banc a xerrar entre ells. Què feia en Wesley amb en Jake amb en Nock? Pues fotaven allà a la promenada, allà es fotien tots dos amb el bon rotllo i anar xerrant i anar virant aquest... O sigui, I ficar-se era en embolic un... sense voler. Sí, eren... O sigui, Exacte. crec que estaven ben escrits perquè eren el reflex de dos adolescents que, a més, estan sols i que han de ser amics perquè és una estació on no hi ha mainada, que s'està tot just començant a poblar, en certa manera, i que són els únics de la seva edat i que s'acaben trobant i es fan amics, que és una altra de les coses maques que té la sèrie, no? En Nock és un altre personatge que l'has comentat ara, que és un personatge absolutament secundari, si vas a parar, si vas a pensar-hi, però té un arc argumental també brutal, no? Comença sent un petit ferengi, un lladre, un petit ferengi de parià de l'estació, no? Que l'única cosa que fa són desgràcies, diguem-ho així. Acaba enfrontant-se amb tota la seva família i amb la naturalesa de la seva espècie per passar a la flota estel·lar, no? I primer per apropar-se a en Jake, no?, que deies, i després per voler formar part de la flota estel·lar. N'acaba formant part, acaba patint un accident dins la guerra, acaba tenint síndrome de postguerra, no? És un personatge també que, per ser un personatge que no semblava que hagués de tenir un recorregut molt més llarg, Déu-n'hi-do, no? El suc que en treuen. I té una nau al seu nom al segle 32, eh? Això no és poc. Bueno, a veure, la té perquè el pobre actor va morir i aleshores li va servir com a homenatge. Però sí. Bueno, una altra cosa que té la sèrie bona és que aprofundeix i molt amb cultures. Ho deies tu, no? La cultura ferengi. Venim dels 4 ferenguis mal comptats i mal dissenyats de TNG. Aquí, òbviament, ens presenten la cara i la creu de la cultura. La cultura bajorana, òbviament, no? Fins a l'extremitat, amb aquesta constant religió per tots costats, que també van venir moltes queixes. És que Star Trek no toca la religió, perdona, Cook és, no? O tots els déus que posava Roddenberry a la sèrie original sense que ens adonessin què passa, no? I l'altra cosa també és la cultura dels cardassians, que també em sembla molt meravellosa. Vull dir que al final és una sèrie on, sense voler-ho, ens avancen 3 races que fins ara no les coneixíem o havien estat molt maltractades. Sí, no? I aquí doncs, va sumant-hi, no? Perquè és el que dèiem amb la Vinyet, no? Aquí també desenvolupen temes amb els Klingon, no? Que també continuen, amb els Romulans, que també expliquen, amb l'enemic, amb el domini, que també t'expliquen coses, fins i tot, dels guerrers, no? Del Jim Hadar, que dius, per què haurien d'explicar, no? Coses d'ells? També, no? O dels Vorta, fins i tot, que no deixen de ser uns pobres clons que estan allà per mig manar a la gent, no? Doncs també expliquen coses, no? T'expliquen coses de... Com es diu aquelles espècies, els que van amb el casc, que no em surt, dels Tulians? No, Tulians? Els Brin. No. Aquests, els Brin. També t'expliquen coses dels Brin. És impressionant el suc que en treuen. Van explicant coses i coses de diferents espècies. Jo et diria, jo crec que més que qualsevol altra sèrie. Sí, sobretot, però fins i tot crec que les principals serien cardassians, bajorians, klingons, no? Sobretot a partir de la 4ª temporada, que ja entra amb el conflicte de la guerra civil klingon, també allà barrejada a banda de la guerra del domini. Però vaja, al final, tot el que envolta els fundadors continuen sent bastant misteriosos, fins i tot en acabar la sèrie, i tots els altres, potser una mica els Vorta, perquè tenim doncs, el personatge de Jeffrey Combs, que fa un dels Vorta, que és un personatge que està molt bé, no? Però no deixen de ser també races una mica secundàries, però en l'exploració a fons jo crec que bàsicament són bajorians, klingons i cardassians. Sí. Molt bé. Escolta, amb els temes principals que tracten els hem anat parlant, no? Des de la religió que comentàvem ara,
la guerra, que n'hem parlat ara, vull dir, també en part, però si voleu podem entrar-hi perquè és la primera sèrie que realment t'explica una guerra com a tal. Al final la guerra en Star Trek també ha estat molt de refilón. És com quan a Star Wars l'amenaça fantàstica... Ai, perdó, Star Wars 4, episodi 4, no? Una nova esperança diuen, sí, les guerres clon, no? Tuvimos unes guerres clon, vull dir, són de passada. Vull dir, clar, la Federació, l'època d'en Kirk, sí que estem en guerra amb els Klingons, però realment no els veus estovant-se. Vull dir, hi ha com una mena de guerra freda que a veure no els molestis gaire que ens atonyinen. Després amb els Romulans a TNG, tres quarts del mateix, no? Hi ha com una mena de guerra freda, no sabem res d'ells, sí que es vam lluitar amb els Romulans en el passat, però no ho hem vist encara en pantalla, i suposo que amb literatura sí, però en pantalla ja arribarà, no. Ja arribarà. I l'única Algú guerra traurà el tema. Amb els Borg sí que veiem alguna cosa molt esporàdica, molt esporàdica, igualment d'important com Job 359, vale? Però no veiem un conflicte a llarg termini que duri molt de temps. A Star Trek Deep Space Nine ens ho presenta, no ens ho presenta amb 3 capítols sueltos, ens ho presenta pràcticament amb capítol rere capítol, amb una sèrie que si et perdies un capítol ja no podies continuar el fil de les següents, que per això, per l'Star Trek d'aquella època, tampoc ens tenien acostumats a això, més que 2 capítols, parte 1 o parte 2. Totalment. Creieu que la tracten bé, la guerra? És evident, el que diem, que és una sèrie que jo segueixo amb el tema per fotre-li canya als negacionistes pro Roddenberry, però creieu que tracten bé la guerra, fins al punt de dir, escolta'm, només Star Trek pot tractar així, si ha d'explicar una guerra, només Star Trek la pot explicar així? No, jo crec que sí, té molt bons capítols. Sí que és cert que potser al final resulta precipitat. Sí. I crec que tanca, però és com que tot ha anat molt ràpid, malgrat que té un últim arc de 10 capítols, sembla com que tot s'arregla així pim-pam. Sí, i dediquen temps, tot i així. Sí, però al final ho acaben resolent a l'últim capítol, saps? Vull dir que no és allò que hi ha hagut una resolució pausada, no, al final a l'últim capítol se soluciona tot i és com, bueno, no sé, saps? Vull dir, massa precipitat per tot el que portàvem a l'esquena, que eren moltes temporades. Per això, en certa manera, també m'agrada com a Picard hagin tret les conseqüències d'això perquè semblava que s'havia acabat i allà pau i després glòria, no? I no, al final una guerra té les seves conseqüències i la cosa no s'acaba el dia que, diguéssim, hi ha l'alto el foc o es firma l'armistici o el que faci falta. Vull dir que les conseqüències són llargues i faltava abordar això, que va estar bé doncs, que a la sèrie de Picard doncs, tractessin el tema, però a banda d'això té capítols molt bons, té capítols duríssims, no? Ara no recordo com es diu aquell capítol famós que és un conflicte de guerra bèl·lic, tot el capítol, que llavors fins i tot Strange New Worlds va fer un petit homenatge fent un capítol també una mica semblant, no? Durant la guerra també amb els Klingons, amb el doctor, etc. Doncs aquí també veiem un capítol que ara no me'n recordo. És en el que per la cama? Pot ser que sigui aquest, sí, crec que és aquest. Clar, és que les guerres no són asèptiques, no? Vull dir, no són neutrals. Vull dir, una cosa és mirar-ho des dels despatxos, que veiem també la guerra des del punt de vista dels despatxos i dels almiralls, veiem el punt de guerra des de les naus, des de jo estic a la meva nau i només haig d'esquivar els torpedes dels altres i disparar a les naus. Però és que, com deia l'Ignasi ara, el foco de la guerra se'n va a peu de terra, a dintre de la trinxera, on persones, membres de la flota estel·lar, no capitans i tinents amb accions i superxules, com veiem a TNG i companyia, sinó, infanteria pura i dura, vale? Que s'estan disparant amb rajos làsers i tot el que tu vulguis, però morint dintre de la trinxera. I jo crec que tots aquests punts de vista engloben molt bé aquesta guerra del domini. I com deia l'Ignasi, no és una simple batalleta de naus espacials. No és una rellerta, és una guerra que ha afectat a tots els nivells. Mirem també amb Bashir, no? Tot aquests records que té de quan el van segrestar, de quan es va tenir que enfrontar amb els bajorans, etc. Vull dir, estan tots traumatitzats o han quedat pràcticament tots traumatitzats per això. I, com deia l'Ignasi, conseqüències. Les guerres tenen conseqüències i les hem vista. I per això Deep Space Nine és tan important, perquè s'ha mantingut al llarg del temps viva i ressonant.
I Deep Space Nine parla també de política, de molta política, no? Que és el tercer gran bloc temàtic que explicàvem, no? I parlem de política al més alt nivell, macropolítica, aliances, guerres, com dèiem, no? De romulans amb klingons, els romulans amb el domini, romulans amb la federació contra els altres, no? I es van teixint i desteixint aliances constantment en 7 temporades, però després parla molt també de política social a casa nostra, a petita escala, no? Hi ha capítols que són memorables, com jo tinc en ment Duet, que és aquell en el que l'agència Dax es troba, no? amb un altre anfitrió que porta un altre simbiont amb el que, ho hem explicat abans, amb el que havien estat casats, no? I es troben en què ara els dos simbionts estan en un anfitrió femení. I què passa, no? Què passa amb aquest amor, amb aquests sentiments que es tenien i que encara mantenen, no? Un És petó lèsbic increïble. en pantalla i les mans al cap de tothom queixant-se. Exacte. Exacte. I també ens trobem, per exemple, a veure, ja no entro, que si voleu puc entrar-hi, en què tenim el primer comandant negre de Star Trek, per tant, el primer protagonista negre, que a més, diguéssim, van enrere en el temps bueno, ells fan que van enrere en el temps, però de fet van al nostre futur, no? Per explicar el nostre possible futur amb guetos en el qual tancaven la gent, no? Aquella ciutat santuari que explicaven. Tocat també a Star Trek Picard temporada 2. Exacte. I que recorda moltíssim, ja m'ho perdonareu, però recorda moltíssim algunes de les coses que passen ara. Sí. Sí, espera't a tu. Vull dir que... Sí, exacte, espera que ja arribarà allà. Sí. No, tots aquests temes socials sembla complicat, però els tracten molt bé, no? Aconsegueixen ser molt pioners amb aquest punt. Tot, ara que estaves parlant, em recordava també d'alguns capítols. Clar, hem vist la guerra, això, no? En els despatxos, amb naus, a trinxera, i també l'hem vist al costat de casa. No? El capítol en què en Sisko visita el seu pare amb la cuina aquesta típica louisiana. Exacte. No? Que no, ens han ficat un setge de seguretat perquè la guerra, no sé què, no sé quantos. Cony, ho estàs visquent en el teu barri de tota la vida. Vull dir, no és algo que passa en un altre quadrant de distància. No, està passant al costat. Sí. Molt bé. Escolteu, jo crec que voleu destacar alguna cosa més de Deep Space Nine? Hem parlat una mica de tot, de trames, de personatges. Els personatges els hem tocat molt per sobre, però entenc que aquí els personatges, diguéssim, vosaltres mateixos, vull dir, podríem entrar-hi i parlar de tothom gairebé, perquè en Bashir, en Gara... Jo només diré primer comandant negre, primera, segona al comandament, dona, la Kira. Impressionant. Sí. Jo, bàsicament, com que ja n'heu parlat dels personatges, tampoc vull en repetir, però sí que és important el fet de que sigui la primera sèrie de Star Trek amb una trama continuada, cosa que va ser molt complicat i de fet, no ho va acabar de ser exactament del tot, perquè, clar, recordem que era un moment que la televisió era sindicada, la sèrie s'emetia per diferents cadenes, com marca la televisió sindicada, i això permetia que els capítols es poguessin emetre en reposicions o que es poguessin alterar l'ordre, de tal manera que tal i feia si veies un capítol abans o després. Aleshores, aquestes eren les exigències del moment. Si tu feies una trama continuada, llavors, en sindicació, no podies emetre un capítol aïllat, perquè, clar, això venia d'una trama que continuava i que continuava tant per un cantó com per l'altre, i aleshores no ho podies fer. I aquí va ser l'Aire que va apretar molt i molt i molt per intentar aconseguir això. Se'n va sortir algunes vegades, no tant després, però sí que és la primera sèrie de Star Trek que intenta fer això també de diferent, que en certa manera ho aconsegueix, però que no arriba a fer-ho del tot per aquest tema, però que es nota, no? Que... La primera de Star Trek i potser per l'època una de les primeres que utilitzava aquest format, no? Segur. Seriada? Perquè...
Seriada, sí, seguríssim. A banda dels culebrots, sí, d'aquesta... No, sí, vull dir clar. que després ho hauríem de veure, no? Diguéssim, com va evolucionar tot, però de fet, fins a principis del 2000, sí que és veritat que Voyager després té algun capítol, diguéssim, algun capítol arc, té trames que comencen una temporada, continuen a la següent, no? Com aquella d'Any a l'infern, o Sí. Enterprise fa el mateix, però diguéssim, però Enterprise ja és una sèrie que està en un temps en els principis dels 2000, no? En el que ja comencen a haver-hi sèries, no? Com Lost o Galàctica o altres sèries que ja tenen Sí, no, aquesta visió de trama Estem, continuada. estem parlant a mitjans dels anys 90. Sí, aleshores, d'aquest tipus de sèries no culebronesques, que a més són sèries, doncs, presentades una mica com un procedimental. Estem a l'època d'Expedient X, que també eren capítols... Bueno, allà també era una cosa semblant, eh? Sí, aquí n'hi havia una trama de fons, però exacte. Sí, hi havia algunes trames que es continuaven, no? Hi havia diferents trames, que no havia el típic capítol del monstre de la setmana, però també hi havia trames que, no? La trama conspiranoica que es va mantenir al llarg de tota la sèrie, no? Que t'anava barrejant. Ara un capítol conspiranoic, ara un de monstre de la setmana. Ara te posem els 3 friquis aquells i vull dir que tenia tota una sèrie de trames paral·leles que anaven lligant. També crec que potser juntament amb Deep Space Nine i l'altre també seria Babylon 5, no? També seria una sèrie continuada, també. Sí, en aquest cas sí. Comparant la sèrie amb l'època, també tenia molta comèdia al voltant, no? És a dir, Frasier, o com se digui, Friends, etc. Vull dir que també teníem al voltant comèdia, vull dir que al final era la sèrie de ciència-ficció negra, que no és la sèrie de ciència-ficció habitual que estàvem acostumats a l'època, o abans del moment. Sí. Escolteu, per acabar, què va suposar Deep Space Nine dintre de Star Trek ja en termes generals? És a dir, és una sèrie, recordem que hem dit, comença quan està acabant la nova generació, i quan acaba la nova generació, al cap de molt poc, pràcticament comença Voyager. Per tant, és una sèrie, no?, que és una mica el germà mitjà, no?, d'aquella època i va encavalcada entre altres dues sèries. Però, no sé, per molts trequis, com ara parlàvem, acaba sent gairebé una sèrie referencial. Què va suposar per l'època? Com ho veu viure vosaltres? Què us queda de depòsit d'aquesta sèrie? No? Suposo que cada sèrie deixa alguna cosa. Vosaltres què n'opineu? Ignasi, per exemple. A veure, en quant a llegat, jo crec que marca sobretot el fet d'explicar una història d'una guerra. Jo crec que en aquest aspecte sí que s'ha tingut en compte a l'hora de fer altres tipus de productes o explicar històries des d'un punt de vista una mica més modern. Crec que Enterprise va intentar copiar una mica el seu model a la seva tercera temporada, no? Amb la guerra del Shindy i tot això. No se'n va sortir, va renunciar a fer-ho ja a la quarta temporada, que ja era una altra història, la quarta temporada, i en cert punt també Discovery crec que intenta captar part de l'esperit aquest de foscor, que deies tu, Sergi, abans, portar-lo aquí, no? Sobretot la primera temporada de Discovery, amb el fet de l'univers mirall, un capità Lorca que és un capità doncs, que no és el típic capità de Star Trek, o sigui, crec que hi ha cosetes en allà de Deep Space Nine, i és una sèrie que m'hagués agradat, o sigui, l'Star Trek més modern, haver vist alguna cosa més, perquè sí que és cert que hem arribat a recuperar en nous productes, personatges de Voyager, de manera més o menys freqüent, però de Deep Space Nine crec que encara, excepte un capítol de Lower Decks, no?, que apareixia Kira i Quark. No, hem recuperat... Ai, com es deia? La que tenia que ser la Kira, que surt en un capítol de Picard 3. Sí, la Raó, però la Raó és de la nova generació, clar. Bueno, clar, no compta. No compta. Sí. Però sí que és veritat que René Arbejona, que feia Dodo, va morir, per tant, doncs, aquest personatge, evidentment, no el podrem tornar a recuperar, però Sisko, que és estat un personatge doncs, que segurament tenia tela, el que passa que aquí potser l'actor... Doncs... Potser està molt gran, no?, per fer el que no hauria de fer ara. Gran, no. Dóna a mi.
Està una mica sonat, aquest senyor, també t'ho he de dir. És a dir, no sé Bueno, no ho si sé, tenia... està una mica... L'he vist en un parell de documentals i ostres, està una mica A mi em dóna la flipat. sensació que tot l'elenco de Deep Space Nine té molts bons records i la satisfacció d'haver col·laborat participat amb la família de Star Trek, però és la família de Star Trek, els alts directius, qui no ha estat comptant amb ells a la llarga, a la mitja i a la llarga, i no sé per què. Vull dir, no sé exactament les situacions i com van acabar, però és una pena, el que diu l'Ignasi, no? Una referència a Deep Space Nine enmig del guió, amb un dibuix animat, i no fem res més que això, no? I per contentar la gent que es queixa I de amb la que el nou Cerritos Star donant Trek voltes i no és voltes a l'Star Deep Trek Space clàssic Nine. de tota la vida. No, que dic que amb la Cerritos donant voltes i voltes i voltes i voltes allà al voltant de l'estació. Bueno, perquè, clar, la música no sé si n'heu parlat, però la música és extraordinària, està molt bé. El tema La musical... música no n'hem parlat, exactament, exacte. Sí, i una de les coses problemàtiques avui en dia en Deep Space Nine és com la veus. O sigui, vull dir, com la veus d'imatge. És a dir, està... Ara, a 1 quilòmetre de lluny, si no vols fondre la retina. El problema és aquestes sèries dels 90, si no han estat digitalitzades, com ha passat amb la nova generació, o amb la sèrie clàssica de Star Trek, avui en dia veure-la, clar, és que és en qualitat de DVD, que no és ni 720, o sigui, clar... És molt justet el que n'hi ha actualment. Es pixela molt, hi ha molt efecte especial que, clar, no es veu bé, perquè no s'han remasteritzat, aleshores és una sèrie que necessita, o sigui, si es pogués veure com cal, hosti, quin gust, sí. Clar, el que passa és que digitalitzar els negatius de l'època i tot això ha de ser complicat. Sí que és veritat que hem vist algun fan que ho ha fet, amb intel·ligència artificial, l'ha renderitzat a 4K i tal, per tant... Pel documental es va fer, però es va fer només amb les escenes comptades, o sigui, les escenes que formen part... Sí, i només van... Clar, és formidable. Dius, hòstia, jo això ho voldria veure. Sí. En aquest cas, no s'han volgut gastar els calés com sí que se'ls van gastar amb la nova generació perquè consideraven que no era prou rentable o que no vendrien... Clar, avui en dia el mercat físic també està com està. Aleshores, com ho rendibilitzes, això, no? És una mica complicat si la gent no t'ho compra. Totalment. Que nosaltres ho compraríem, no tingueu cap dubte que pagaríem. Tantes vegades com calgui. Ja no és fer-ho per un mercat físic, és fer-ho també pel propi streaming. És a dir, has de ficar una sèrie que es veu pixelada enmig de la parrilla, doncs una sèrie com Déu mana. No sé. Totalment. Jo crec que acabarem tenint-la, diguéssim, sobretot les eines d'intel·ligència artificial que deia que permeten als fans fer versions amateurs. Jo crec que també a les productores permetrà amb una certa facilitat també fer certes coses que fins ara costaven molt. Jo crec que aquest no és el cas, perquè aquí és una sèrie que està filmada en format de cinema, o sigui, has d'agafar els negatius. Aleshores, aquí, què farà un digital? Agafarà el DVD? No, quedarà com el cul. O sigui, una intel·ligència artificial això no ho pot fer. Has d'agafar el negatiu i digitalitzar-lo directament. Això només ho pot fer Paramount, CBS. Sí. Vull dir, com no facin ells... O com es digui l'empresa que es digui quan sigui, no? Perquè últimament va com va. Sí, Skydance i tot això. Bé, qui sigui, com no es gastin els calés en fer-ho, jo no ho veurem, m'agradaria molt, però no tinc massa confiança perquè el moment de fer-ho era el moment en què es va fer amb la nova generació. Molt bé. Aquí a Catalunya es pot veure Deep Space Nine ara mateix a Netflix, si no recordo malament, no? Que torna a estar a Netflix. De moment no està, havia estat, però no està a Sky Showtime. Correcte. Ara mateix disponible, com a mínim en el moment en el que estem gravant aquest podcast. Quan la gent l'escolti d'aquí 10, 15 i 20 dies ja veurem. A Pluto TV diria que hi era o que vol estar, vull dir, no em sona. Tenia un canal propi, exacte, sí. Com a mínim fins fa uns dies el tenia. Vull dir, insisteixo, quan la gent escolti aquest podcast, sigui d'aquí 10, 15, 30 o 2 mesos, ja veurem on està, perquè això va canviant. És d'anar a veure. Jo tinc la mala costum de veure Pluto TV mentre arribo a casa per dinar o per berenar, no sé què, diu, passo de ficar una sèrie que deixaré a mitges, no sé què. Llavors em poso Pluto TV, un capítol de TNG o de Doctor Who, el que sigui, i haig de reconèixer que els de Voyager i els de Deep Space Nine ranquegen molt, Vull dir, són difícils de veure. Costen.
Molt bé, Sergi, Ignasi, us agraeixo molt que hagueu estat aquí en un nou capítol de Star Trek en català, aquest consell de la federació particular que ja sou d'aquest podcast. Per cert, una cosa, de les sèries d'aquella època va ser de les que no va arribar en català, perquè recordem que va arribar la nova generació. A la nova generació van haver-hi algun creuament en Deep Space Nine, que van veure el Doctor Bashir, van veure Quark, per exemple, però la sèrie no la teníem. Com que funcionava molt bé pels canals autonòmics, Antena 3 la va comprar pensant que ho petaria, no era el canal adequat, va tenir un maltractament brutal perquè es menjava les intros, o sigui, aquest pròleg de 5 minuts posava directament els crèdits, o sigui, va ser un absolut... Es menjava les intros, estaven mal ordenats, no van emetre ni la primera temporada sencera i tal com va arribar va desaparèixer. Sí, llavors ho van programar més endavant els matins durant l'estiu per a veure que semblava doncs, que arribeu... No sé quantes temporades van passar, si la primera o la segona, ja no recordo. Jo crec que la primera i no va arribar a acabar. Però jo recordo haver vist a l'estiu, precisament, els matins de l'estiu. Igual que jo, sí. Jo la vaig descobrir. Doncs... Tot i que es va doblar, diuen, fins a la tercera, però mai van emetre les 3, no? Ni van emetre, ni van cedir, ni van vendre el seu doblatge. No, jo la primera vegada que la vaig veure va ser en alemany i a través de la parabòlica, vull dir... No sé si vas tenir més sort que jo. Jo la vaig veure en espanyol neutro, amb els DVDs. Bueno, això va ser anys més tard. Sí, i en aquelles edicions tan xules que van treure, en espanyol neutro, que vaig pensar, mira, me l'escolto en espanyol neutro i com a mínim tinc la versió original aquí, no? Que no és poc. Jo em posava la versió original llavors amb els subtítols, ja la podia veure en anglès. Però sí, jo me la veia en alemany i de tant en tant, mira, si baixava a Barcelona a la Gigamesh, hi havia estalviat prou, me comprava un VHS i la veia en anglès, alguns capítols. Sí. Molt bé, doncs ara sí, Ignasi, Sergi, moltíssimes gràcies per estar aquí, un capítol més i veurem què ens depara el futur. Properament ens deparen històries d'espies sospitoses. A veure. A veure com va la cosa. M'explicareu alguna cosa, no?, ben aviat, d'això, també, ni que sigui per veure què us ha semblat. Sí, de secció 31, estem parlant de secció 31, per tots aquells que no hagin entès el... Saps què estaria bé fer, Marc? Fer una gravació que es quedi amb un calaix sobre la nostra opinió abans de lo que pensem que serà i després de veure-la, a veure si coincidim o no coincidim. Mira, jo com que aquests programes també són càpsules en el temps, segurament quan l'hagis penjat o la gent l'escolti, jo ja l'hauré vista. És veritat? Mira, és veritat. Així que... Sergi, si vols dir-ho ja, aquí quedarà. No, és una idea que deixo aquí. Obra mestra! No s'ha fet res millor a la història de Star Trek. Això augura el futur cinematogràfic de Paramount. N'estem convençuts, oi que serà així? Tots... En fi, la gent només ens escolta per àudio, però si ens veiés les cares seria més fàcil entendre que sí, que serà així. Que serà així. Tot i queda dir que és curiós que s'estrena als Estats Units, queden 2 dies, perquè s'estreni als Estats Units mentre estem gravant això, i la promoció ja des dels Estats Units és nul·la. No hi ha cap crítica ni ressenya de ningú perquè no l'han ensenyat a ningú. És que t'anava a dir, no la deu haver ensenyat. No, perquè si l'haguessin ensenyat hi haurien ja ressenyes i crítiques, o sigui, fa por. Perquè, esclar, és que si tu tens un bon producte l'ensenyes. I és que no l'estiguin promocionant ni des de la pròpia Paramount Plus, ja t'ha dit aquí Sky Showtime, que... Amb alguna de promoció han fet, no? Jo he vist alguna foto amb els actors amb una mena de catifa vermella. Ha estat acabar Skeleton Crew, diguéssim, per de Disney, que llavors han començat a parlar una mica de secció 31, això és veritat. Però... Jo he vist alguna foto per internet, no sé on està localitzat. Sí. Alguna cosa han anat fent, però jo diria que els últims 7 dies. Sí, és d'aquesta setmana, segur, sí. Bueno, el normal seria que et bombardegessin a tràilers i clips abans de l'estrena. Això no ha passat. Correcte. Han penjat algunes fotografies... Ni en making-ofs, no han explicat res.
Mira, potser ens han portat una sorpresa i no la volen ensenyar precisament perquè sigui un boom. Perquè si és dolenta i no la vols ensenyar abans i és dolenta, serà dolenta si l'ensenyes abans o si l'ensenyes després. Si és dolenta, jo l'amago en un calaix i m'invento una excusa. Que t'escolti. Saps? Vull dir, no sé. Penso jo, vull dir... A veure si és veritat. Va, siguem optimistes, que Star Trek i ser Trekkie és ser optimista, no com altres franquícies, i anem a pensar que... Marc, no ens ho posen fàcil. No ens ho posen fàcil, però anem a pensar que com més Star Trek tinguem, més possibilitats tenim de que ens surti un Star Trek bo. Vist així? Estadísticament, no? En fi, molt bé. Escolteu, aquesta última part de la conversa tindrà una segona part, o com a mínim tindrà una continuació. Veurem com ho tractem. Moltíssimes gràcies als dos i llarga vida i prosperitat, i sobretot quedeu-vos a escoltar al final perquè us deixo alguna parleta musical de DS9 bastant xula. Vagi bé. Vinga, adéu-siau. Gràcies. Casey? Jeff? Where's Max? It's the end of the line. We've run out of time. Oh, yeah. Our story is gone the distance, but here's one final rhyme. A little song for the road. Don't wanna say goodbye, But we've reached the end of the line. At the end of the line, like the end of DS9. we remember what we left behind. From Cardassia Prime To that wormhole divine, we remember what we left behind. Here's one for you. Okay, go ahead. What? We've traveled through time, Oh, yeah. Yes. taking you all along. It's hard to express how we feel in one simple song. If we had one more season, We'd call it Season 8. What? It could be all about Section 31. Right. Oh, wouldn't that be great? great. I gotta step aside, let my Ferengi be. But if they ever bring back Quark's Bar, the drinks are on me. Finally. Oh, I love you too. As the years roll on by, please keep this in mind. As long as we're together, we've left nothing behind. At the end of the line, Like the end of DS9. we remember what we left behind. From Cardassia Prime To that wormhole divine, we remember what we left behind. We remember what we left behind. That's a wrap. That's a wrap. Come on. All right. Ens acomiadem, ara ja sí, agraint infinitament que ens hagueu escoltat avui. Espero que hagueu après una mica més sobre aquest meravellós univers que és el de Star Trek. Comenteu el capítol d'aquest mes al nostre mur d'Ivox. Seguiu-nos també a les xarxes socials a X, a Instagram, i també ens trobareu a Threads i a Blue Sky, sempre amb l'usuari @StarTrekCatalà. També ens trobeu a YouTube i ens podeu escriure per explicar-nos, per demanar-nos, simplement per comentar tot allò que vulgueu, a startrekcatalà@gmail.com.
Ara sí, fins la propera. Llarga vida i prosperitat a tothom.